Bueno, res, bon dia, merci per haver vingut a aquesta taula que és la de desobediència i desobediència universal i administració local. L'hem muntat amb dues persones, una que és l'Àlex Terroja, que és la persona que parlarà primer, que ens parlarà una miqueta, bueno, doncs res, del que diu el títol aquí, de les agressions, dels canvis que hi ha hagut a nivell legislatiu de manera més o menys recent, els últims 2, 3, 4 anys que han afectat, diguéssim, a la gestió en clau local. I després una miqueta hi haurà una intervenció de l'Ester, que també és advocada i militant de la CUP de Lleida, que explicarà una miqueta més concretament quines possibilitats hi ha, quins mecanismes hi ha des de l'administració local per desobeir en tot allò que ens ha afectat, per entendre's negativament tots aquests canvis. Tenim bastanta estona, gestioneu-vos una miqueta com us assembli, són dues intervencions i després, si voleu, podeu fer una mica de debat o el que veieu vosaltres. Vale? Doncs ja està. Bueno, hola a tots, espero que no us adormiu amb la història que us explicaré. L'Arnau em va demanar que fes una mica una explicació de les principals modificacions legislatives que hi ha hagut recentment i que afecten el món local. I bueno, si us sembla, comencem. A mi quan parlo d'aquests temes m'agrada en primer terme situar on estem, no? I el tema és que, com sabeu, l'estructura territorial de l'Estat espanyol està dividida en estat, autonomies i ens locals. La qüestió és que partim d'un concepte on, pel que fa a les entitats locals, es regeixen pel principi d'autonomia local. Autonomia local que reconeix tant la Constitució com la Carta Europea de l'Autonomia Local. Autonomia local vol dir autonomia política, autonomia per decidir, autonomia financera, etcètera, etcètera. Però, com veureu, hi ha la pròpia estructura de l'autonomia local que es reconeix als ens locals dintre l'Estat espanyol ja és superlimitada. Per tant, abans de totes les modificacions legislatives que us explicaré, el punt de partida o la idea clau és que ja és un concepte d'autonomia superrestrictiu i que limita molt la capacitat de decisió dels ajuntaments. D'acord? Llavors, la definició o d'autonomia local i què significa això la trobem a la Llei de Bases de Règim Local. L'Estat espanyol té unes normes que es diuen lleis bàsiques, que són les que regulen amb caràcter bàsic i amb independència de que les autonomies tinguin competències o no, un seguit de qüestions que ha de complir obligatòriament tothom. D'acord? Llavors, l'article 2 de la Llei de Bases de Règim Local garanteix aquesta autonomia garantitzada constitucionalment als ens locals i diu que han de poder intervenir en els assumptes del seu interès sota els principis de gestió eficient dels recursos i sobretot a mi m'agrada fer referència al principi de màxima proximitat en relació a aquesta idea de que ha d'intervenir amb el que li és proper. D'acord? Això és la declaració de principis, però si veiem el punt 2 de l'article, ja et diu que les lleis bàsiques de l'Estat previstes constitucionalment deberan determinar les competències que elles mismes atribuyen als ens locals. És a dir, el que us deia, el concepte és superlimitat perquè aquesta autonomia local sempre està supeditada al que digui la llei. D'acord? Aquesta és la primera idea d'entrada. La capacitat de decisió del municipi realment és limitadíssima perquè hi ha un seguit de normes estatals que limitaran per on anem. No? Això era així abans de la modificació de l'Arsal, que us explicaré després. I el segon punt important, bueno, aquí hi ha les competències que reconeixen els municipis per la Llei de Bases de Règim Local i que és un exemple d'aquesta limitació de l'autonomia local, perquè al final aquesta autonomia es limita a un seguit de competències citades en aquest article i en la forma que diguin les lleis estatals i autonòmiques. Per tant, com podeu veure, és una autonomia realment superpetita. S'admetia fins ara, a banda d'aquestes competències, l'exercici de les denominades competències impròpies, que volia dir que fora d'aquí, si l'Ajuntament tenia finançament, podia portar a terme competències no reconegudes aquí, però això ja és arriscat, ja és entrar en un terreny relliscat pel que deia. Pot suposar entrar en xoc amb les normes estatals bàsiques, pot suposar entrar en xoc amb una norma autonòmica i pot generar problemes. D'acord? Hi ha una sentència que per mi reflecteix molt bé aquesta situació, que és unes sentències del Tribunal Suprem
que es van fer en relació a l'Assemblea Audalvilza del País Basc dels anys 80, principis dels 90, on el Tribunal Suprem el que venia a dir és: no ens posarem amb que els ajuntaments es posin o s'agrupin amb les assemblees d'Audalvilza perquè és un tema de llibertat política, però en la mesura que la financin, com que no és una competència reconeguda en les que es veien abans de l'article 25, es considerava il·legal que es fessin aportacions econòmiques a aquestes assemblees. No? És un exemple d'aquest encorsetament ja del punt de partida. Aquesta era la sentència del Tribunal Suprem als anys 80. Avui dia, això, amb la darrera sentència del Tribunal Constitucional sobre la declaració de sobirania del Parlament, tot això també s'ha vist molt limitat, o sigui, s'ha limitat encara més, com després veurem. D'acord? I la segona idea bàsica del punt de partida és el concepte de llei bàsica. D'acord? Si sentiu parlar de l'estat espanyol, tothom s'omple la boca que és un estat descentralitzat, que és un estat que té diferents estructures territorials de poder, etc. Però el tema és que amb les lleis bàsiques el que es fa és una regulació tan exhaustiva que no deixa lloc al desenvolupament autonòmic mitjançant les lleis o l'exercici de les competències pròpies que es reconeixen mitjançant l'Estatut d'Autonomia. Llavors, qualsevol intent de legislar diferent a la llei bàsica et pot suposar problemes, d'acord? Hi ha molts exemples de lleis autonòmiques que són còpia de la llei bàsica per no tenir problemes. Val? A Catalunya té una llei de règim local, també, que es diu Tecrafos de Llei Municipal i de Règim Local de Catalunya, però és una còpia de la llei bàsica, de la llei de bases de règim local. Per què? Perquè realment no té capacitat per legislar. Perquè qualsevol cosa que difereixi de la legislació estatal, si a l'Estat li interessa, pots entrar en problemes, et pot posar un recurs d'inconstitucionalitat que té la particularitat que suspèn la llei autonòmica, a diferència de quan les autonomies posen un recurs d'inconstitucionalitat contra les lleis estatals, que no la suspenen. Llavors, el punt de partida és encorsetament total, això abans de les mesures que us explicaré ara, d'acord? Llavors, entrem ja en les mesures més recents que s'estan adoptant i que afecten el món local. Jo les he dividit en quatre grups, d'acord? Hi ha unes mesures que podríem denominar anticrisi per la contenció del dèficit, d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera, l'ARSAL, que és la modificació de la llei de bases de règim local, i a més en el cas català hi ha una ofensiva dels advocats de l'Estat per impugnar qualsevol cosa que tingui a veure amb el procés, és a dir, estelades a les places, bandera espanyola no penjada a l'Ajuntament o qualsevol moció que adopti un ajuntament que parla que es declari el territori lliure i sobirà, perquè parla que es faig soci de l'AMI o d'on sigui, d'acord? És una particularitat d'aquí i també suposen doncs, un atac frontal a l'autonomia local. Jo us he posat aquí, són mesures de cara a la galeria. Totes aquestes mesures, excepte la 4, que és totalment política, d'acord? Es basen en la contenció del dèficit i en l'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera. Si veieu aquest gràfic que us he posat, això són dades del Banc d'Espanya, d'acord? És un organisme públic. Si veieu la línia verda de baix, és la línia que té de dèficit local, de dèficit l'administració local. Si la comparem amb la blava, que és la de l'Estat, o la... No sé, la lila és la de les comunitats autònomes, veiem que el dèficit de l'administració local és ridícul, d'acord? En el global. Llavors, ja totes el principi que sustenta totes aquestes lleis que s'estan aplicant a l'administració local ja és en si mateix contradictori o no té fonament, perquè l'administració local, encara que surti molt per la tele, encara que hi hagin alguns exemples particulars de determinades ciutats, el dèficit que genera és irrisori, d'acord? Llavors són mesures de cara a la galeria. Hi havia una situació de crisi, la Merkel va pressionar a nivell europeu i aquí es van fer un seguit de lleis que afecten radicalment, com veureu, l'autonomia local, tot i el punt de partida que ja era superencorsetat, però que realment no tenen raó de ser, d'acord? Si comencem amb les mesures, el primer grup que us havia dit era les de contenció del dèficit, vale? Entre cometes mesures anticrisi. Aquestes mesures comencen l'any 2011 amb l'aprovació del Reial Decret 20/2011. D'acord? I el que es determina
mitjançant aquest Reial Decret és que es prohibeix a les administracions locals contractar personal. D'acord? No es pot incorporar nou personal. Hi ha algunes excepcions molt tècniques, d'acord? Però bàsicament la mesura impedia incorporar nou personal a l'administració local. De totes maneres, hi ha dos, a part d'excepcions molt tècniques, perquè feia referència a plans d'ocupació ja publicar, a plans d'ocupació, perdona, a oferta pública d'ocupació ja publicada en exercicis anteriors, etc. Hi ha dues excepcions. La primera és les taxes de reposició. D'acord? Es fixava una taxa de reposició del 10% per a determinats cossos que l'Estat considera prioritaris. Val? Aquesta taxa de reposició a l'administració local era inaplicable. A Catalunya hi ha quasi 1.000 municipis, 900 i pico en total. Clar, aquí parla d'uns cossos, Fuerzas y Cuerpos de Seguridad del Estado, un 10% de reposició a l'Ajuntament de Berga és inaplicable. D'acord? Era una taxa de reposició pensada pels cossos d'èlit de l'Estat, advocats de l'Estat, militars, etc., i només era aplicable a les grans administracions. Per tant, era una mesura que tots els càrrecs del PP són els funcionaris, són advocats de l'Estat, registradors de la propietat, etc. Era una taxa de reposició pensada pels seus cossos i perquè el negoci dels preparadors d'opositors que hi ha a Madrid, etc., es pogués sustentar. I a part d'aquesta excepció, que són les taxes de reposició, hi havia una altra que bàsicament... Ui, perdó. El que venia a dir és que per necessitats urgents, aquesta no sé on l'he posat, per necessitats urgents es podia incorporar personal temporal. Per tant, clar, no oblidem que a Espanya hi ha molts ajuntaments del PP, van deixar la porta oberta perquè per necessitats urgents, que és el que els juristes anomenem un concepte jurídic indeterminat, necessitat urgent que és, doncs poguessis incorporar personal temporal. És l'única possibilitat que hi ha hagut durant aquests anys d'incorporar i justificant aquesta necessitat urgent. D'acord? Són les dues excepcions que preveia el Reial Decret 20/2011. L'altra mesura, per tant, una cosa tan evident com la meva organització, quin personal vull, quin vull endegar aquesta política pública, potser obro una política pública en un determinat sentit, haig d'incorporar personal, no puc perquè estic limitat, o justifico molt bé aquesta necessitat urgent, o no puc incorporar nou personal. D'acord? L'altra cosa és que es congelen les masses salarials, per tant es prohibeix incrementar les retribucions al personal al servei de les entitats locals. Aquí també es preveia una excepció, el mateix. Es fa una mesura de cara a la galeria, es prohibeix, però hi ha una excepció que diu que també per determinades necessitats o determinades actuacions, hores extres, etc., sí que es podia incrementar la massa salarial. D'acord? Aquí hi ha l'excepció. Lo dispuesto se entenderá sin perjuicio de las adecuaciones retributivas que con carácter singular y excepcional resulten imprescindibles. És a dir, a tot arreu van posant excepcions però d'una inseguretat jurídica brutal. Però la idea bàsica d'entrada és que clar, tu no, ni pots incorporar personal ni pots també decidir una política retributiva X. La tercera mesura que fixa aquest Reial Decret és la fixació de la jornada 37 hores i mitja setmanals de mitja en còmput anual per tot el sector públic. Això també suposa una limitació perquè afecta directament la capacitat de negociació col·lectiva dels ajuntaments i trenca una mica una línia que s'estava aconseguint les administracions públiques d'aconseguir jornades de 35 hores. Llavors, tot això va generar molta polèmica per raó tant de l'instrument legislatiu, un Reial Decret legislatiu entra a regular tot un seguit de coses que no sé si és l'instrument legislatiu, seria millor una llei aprovada pel Parlament, més correcta per dir-ho d'alguna manera, i a banda els títols competencials de la Constitució que empra l'Estat per argumentar o en els que es fonamenta per adoptar aquesta llei. Vale? Tot aquest debat s'acaba perquè l'Estat ha anat incorporant a totes aquestes mesures a les lleis de pressupostos generals de l'Estat que aprova periòdicament i així s'ha blindat més des del punt de vista legal. D'acord? I l'altra gran norma que va entrar de limitació va ser el Reial Decret 20/2012 que va afectar les pagues extres del desembre de 2012. Es modifica l'article 48 de l'EBEP, que és el que regula els permisos dels funcionaris, es redueixen els dies d'assumptes propis, etc. i entre altres mesures de contenció. També va ser força qüestionat,
també va, bueno, pels juristes, d'acord? Com està la situació avui dia? Actualment totes aquestes mesures les tenim regulades a la Llei de Pressupostos Generals de l'Estat pel 2016, d'acord? I bàsicament la idea és que continua vigent la impossibilitat d'incorporar nou personal, d'acord? I continuen les excepcions aquestes per necessitats urgents i s'han ampliat molt les taxes de reposició. Ara estan fins al 50% amb tots els cossos que recull aquest article que l'Estat consideri bueno, essencials o tal, però continua havent-hi aquest encorsetament. No és fàcil decidir incorporar personal, d'acord? I pel que fa a les masses salarials es permet un increment de l'1%. Vale? També es va aprovar el retorn de la paga, de part de la paga extra. Bueno, una mica s'està flexibilitzant el ritme i la idea és el que us deia una mica. Per mi són un seguit de mesures de cara a la galeria perquè es basen en la contenció del dèficit quan primer en l'administració local no genera dèficit a nivell de números macro i segon i per altra banda bueno, aquesta situació, o sigui, no es genera dèficit i suposa aquesta afectació total a l'autonomia local. S'ha flexibilitzat una mica, però continua havent-hi totes aquestes limitacions, d'acord? La segona gran línia d'actuació d'intervenció sobre els ajuntaments és limitar l'autonomia financera, d'acord? L'any 2011, no sé si us sona, va sortir molt per la tele, el govern del PP i el PP i el PSOE van pactar una reforma exprés de la Constitució, que també ho va exigir a Europa, i fic la Constitució que sembla intocable, en aquest cas es va modificar en qüestió de dies, i van fixar com a principi regulador de l'Estat espanyol el principi d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera sota aquesta idea també de reducció del dèficit. I el que venen a dir és que amb aquesta llei, que és una llei orgànica, llei barra 2012, derivada d'aquesta modificació de la Constitució, s'estableix que totes les administracions públiques, per tant també l'administració local, hauran d'estar regides pel principi d'autonomia local, de sostenibilitat financera, d'acord? Estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera. Com veurem, això té una afectació molt gran als ens locals, però en tot cas la llei en si ja suposa una afectació molt gran als municipis. La llei es basa en dues idees bàsiques, reducció del dèficit i reducció del deute. Quan torno a repetir, el dèficit i el deute de l'administració local és irrisori, d'acord? I fixa tres grans línies d'actuació. Un objectiu de deute públic general per totes les administracions públiques, un principi d'assolir un objectiu d'estabilitat pressupostària, que ara veurem què és, i una regla de la despesa, que vol dir la despesa que poden assumir les entitats locals. A més, estableix o dona a l'Estat un seguit de mesures de coordinació en la política financera de les entitats locals i per si no es compleix un seguit de mesures de coacció que poden acabar amb la intervenció de l'Ajuntament. La idea és tenir els ajuntaments totalment lligats i supeditats al que marqui l'Estat des del punt de vista econòmic. Val? El primer gran objectiu, compliment del deute. L'Estat fixa cada any uns límits de deute i no es pot sobrepassar. Fixeu-vos que l'Estat se'l fixa en 44%, a les comunitats autònomes 13%, l'administració local només un 3%, no es pot superar, és totalment molt bèstia. Per aconseguir-ho es prohibeix realitzar operacions d'endeutament a les administracions públiques que superin els límits de deute i a més en qualsevol autorització pels serveis de tutela financera de l'Estat o la comunitat autònoma que es requereix per portar operacions de crèdit i emissions de deute, hauran de tenir en compte tot el que marqui aquesta llei. Per tant, aquestes autoritzacions serà molt difícil o és molt difícil aconseguir-les. Per altra banda, es fixa l'objectiu d'estabilitat pressupostària general. Els pressupostos han d'acabar complint una regla que es diu d'equilibri o superàvit. Si no es compleix, s'incompleix la llei. En canvi, a les administracions més grans se'ls deixa un cert dèficit estructural. I l'altra és la regla de la despesa, que això és molt tècnic, tampoc hi entrarem per no fotre-us un rotllo aquí que us adormiu, però
Bàsicament es fixa la regla de la despesa en funció del PIB estatal, que és un concepte que no té res a veure amb l'autonomia local. Per altra banda, superàvit o majors ingressos, si tens superàvit al pressupost, tens l'obligació, també, excepte determinades excepcions, sempre deixen excepcions molt tècniques, molt complicades d'aplicar, però perquè es puguin aplicar, perquè clar, hi ha molts ajuntaments del PP, però la regla general és que si tens majors ingressos o superàvit, els has de destinar a reduir el nivell d'endeutament de l'Ajuntament. Per tant, una mesura que suposa un atac frontal, un encorsetament total a l'autonomia financera de l'Ajuntament. En cas que es produeixi, que s'incompleixi tot això i es consideri que hi ha desequilibri estructural o deute superior als objectius fixats, obligatòriament s'ha de fer un pla d'ajust. L'Ajuntament ha de fer un pla d'ajust per corregir totes aquestes mesures i queda obligat per aquest pla d'ajust. I si no, i si això no es compleix, com ara veurem, hi ha les mesures coercitives de l'Estat. D'acord? Aquí us he posat tot el, per si ho voleu mirar, tots els objectius de dèficit, regla de la despesa, etc., aprovats per l'Estat. A més, es dona al MINHAB, al Ministeri d'Administracions Públiques, una sèrie de potestats de coordinació. Val? I això què vol dir? Un seguit d'obligacions de tramesa d'informació estadística periòdica de les entitats locals cap a l'Estat i l'emissió d'informes periòdics per part del Ministeri avaluant que es compleixi tot això, més els secretaris interventors que estan a dintre l'Ajuntament i que han de fer complir tot això. I si no ho compleixen, poden fer informe desfavorable, avisar organismes, etc. Del seguiment i avaluació d'aquestes dades es pot imposar la realització de plans d'ajust, tant en cas d'incompliment com en aquest cas d'aquestes funcions de coordinació, si es constata que això no s'està complint, doncs plans d'ajust, que vol dir la política econòmica i financera de l'Ajuntament totalment limitada i dirigida per aquest pla d'ajust. Es limiten operacions d'endeutament o es poden fer advertiments concrets a l'administració, d'acord? Que si no es compleixen, obliguen a fer un pla econòmic financer també amb tot de mesures per complir tot això. Ve a ser com el pla d'ajust. Vale? I finalment, tampoc entraré al detall de tot això per no entrar en un tema molt tècnic, però la idea que us heu de quedar és que si tot això no es compleix, l'Estat pot acabar intervenint l'Ajuntament. Això està regulat a l'article 25 i article 26. Primer és l'Estat qui ho requereix, després es fa la comunitat autònoma i si no, intervenen directament l'Ajuntament. Aquí us he posat les mesures, però bueno, tampoc cal que... excepte que us interessés molt, però en tot cas us ho he posat aquí. Aquí. I el tercer grup de modificacions legislatives és la famosa, dintre del món del dret local o de l'administració local, la llei 27/2013 de racionalització i sostenibilitat de l'administració local, l'ARSAL, que és la que modifica la llei de bases de règim local, que com us he explicat al principi és la norma bàsica de l'Estat que regula tot el règim dels ens locals. D'acord? La modificació parteix també de la modificació, valgui la redundància, de l'article 135 de la Constitució que us comentava abans, de la modificació exprés de la Constitució i de la llei d'estabilitat pressupostària. I en la mesura que consagren el principi d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera com a principi rector a totes les administracions públiques, la llei de bases de règim local s'ha de modificar i adaptar a aquest nou marc que deriva de la Constitució. D'acord? I els objectius són dos, bàsicament, segons diu la llei, clarificar les competències municipals, per una banda, i racionalitzar l'estructura administrativa de l'administració d'acord amb els principis d'eficàcia, estabilitat i sostenibilitat financera, per tal de garantir un control més rigorós, afavorint també la participació de la iniciativa privada. Vale? Els títols competencials emprats per l'Estat són les competències que té per fixar la regulació general de les agendes generals i les bases de les administracions públiques, tot i així, igual que les altres mesures, ha plantejat molts dubtes d'adequació a la Constitució i molts recursos d'inconstitucionalitat. Com us comentava, igualment no frena posar un recurs contra una llei estatal, en cap la suspèn, per tant, ells van tirant milles. Modificacions concretes.
L'article 2, que us l'havia reproduït abans de la modificació de l'Arsal, és el que preveu o el que garanteix a nivell més de declaració de principis, que no pas de manera efectiva per tot el que hem anat comentant, que l'Estat o que els ens locals els reconeix la possibilitat d'intervenir sobre els assumptes del seu interès i se'ls ha de reconèixer un nucli dur de competències, que és aquell llistat que vèiem abans, sobre els quals almenys han de poder intervenir. Però ara el principi de proximitat, que és el que els regia molt l'actuació de l'Ajuntament, queda totalment supeditat al principi d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera. Per tant, el principi marc que regulara l'actuació de les administracions locals és el principi de sostenibilitat estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera. És com un, a nivell de principis és un canvi molt gran i que denota totes aquestes modificacions. L'altre aspecte clau és que es redefineixen les competències de l'article 25 després de la modificació de l'Arsal, però ara l'Estat diu els ajuntaments només poden fer això, d'acord? Només poden fer el que diu aquí, i el que diu aquí en la manera que determinin les lleis autonòmiques i estatals. Fora d'aquí no poden fer res. Així com abans sí que, tot i que era arriscat, però sí que s'admetia, com us explicava a l'inici, l'exercici de les denominades competències impròpies, ara, fora del que diu l'article 25, la idea és que no es pot fer res. L'única manera és mitjançant una llei de delegació de l'Estat. Per tant, es redefineix també tot el concepte d'exercici de competències municipals. Aquí us he fixat una mica com queda l'article. Es reconeixen un seguit de serveis bàsics que pot portar l'Ajuntament i tal. Però la idea és que l'Ajuntament només pot fer allò que es diu aquí i ho pot fer, i pot fer allò que es diu aquí en la manera que diguin les lleis. D'acord? Per tant, només podrà decidir en la mesura que la llei estatal o autonòmica li deixi decidir o regular alguna cosa. Les altres competències que pot exercir, com us avançava, són per delegació. D'acord? I les competències impròpies, com sempre, en totes aquestes mesures que estan adoptant, es fixa una excepció, suposo que perquè els ajuntaments del PP no es rebel·lin, però només diu les impròpies, és a dir, tot allò que no estigui regulat en aquests articles només podrà ser exercit quan no es posi en risc la sostenibilitat financera del conjunt de la hisenda municipal, d'acord amb els requeriments de la legislació d'estabilitat pressupostària, quan no s'incorri en duplicitat de competències i a més hi haurà d'haver un informe preceptiu i vinculant de l'administració competent en la matèria en la qüestió i un altre de l'encarregada de la tutela financera de l'Ajuntament. Per tant, es dificulta molt, és quasi impossible, impossible no, però es dificulta molt la possibilitat d'exercir una competència impròpia. Un exemple d'això, per exemple, són les llars d'infants, d'acord? No és una competència que els ajuntaments tinguin reconegudes de forma expressa, tots els ajuntaments en tenen i clar, teòricament, si et trobes amb un interventor molt tocapilotes o un secretari molt rigorós, et poden fer un informe desfavorable. La Generalitat el que està dient és que les competències impròpies que ja es vinguessin exercint s'han de poder continuar exercint. Jo tampoc tinc coneixement que l'Estat estigui impugnant o intervenint molt els ajuntaments amb aquest tema. D'acord? Una mica no perdem de vista el que us deia també abans, que són una mica mesures de cara a la galeria, de qui no es gastarà res, controlarem qualsevol despesa i sobretot s'han fet recaure en l'administració local. Però bueno, la llei ha patit una modificació radical i s'ha de dir, d'acord? En tot cas està així. Vale? En tot cas, el que us deia, l'exercici de competència s'ha d'exercir en la forma que diguin les lleis, s'introdueix el concepte d'estabilitat en les polítiques de coordinació de l'administració local també, s'introdueix el concepte d'estabilitat en relació a les polítiques de coordinació administració local, en relació a la creació de nous municipis i EMDs, es fixa per primera vegada també el règim retributiu dels alcaldes i regidors amb caràcter obligatori, us l'he posat aquí perquè si ho voleu ho tingueu, es limiten el número de càrrecs amb dedicació exclusiva,
o sigui, t'organitzen l'Ajuntament per dintre, d'acord? També es limita amb la forma que diu l'article 104 al personal eventual. S'introdueix també el concepte d'estabilitat en relació al desenvolupament d'activitats econòmiques d'iniciativa pública. S'haurà de justificar mitjançant un expedient on quedi acreditat que es compleix tot això, vale? I l'únic, hi ha algunes reserves de serveis essencials pels ajuntaments, però també la idea és que s'ha d'anar complint, o que qualsevol peu que moguin els ajuntaments han de complir tot això. D'acord? I una altra gran línia d'actuació que estableix l'ARSAL és la reducció de tot el que és per administració, d'acord? Qualsevol organisme vinculat a l'Ajuntament, consorcis, fundacions, societats públiques, qualsevol tipus d'organisme, es prohibeix que es puguin adquirir accions de societats de capital públic, constituir, participar, etc., si no es compleix amb la normativa d'estabilitat pressupostària. I a més fixa tot un seguit de mesures que us he posat aquí per reduir tot aquest sector vinculat a l'administració local. Val? Finalment, amb el règim transitori es fixava com s'havia de fer tot el traspàs de competències en matèria sanitària i d'educació que desenvolupen els ajuntaments a les comunitats autònomes, però això ha estat ja el primer recurs dels molts que s'han interposat, el primer recurs que va interposar la Comunitat Autònoma d'Extremadura ja s'ha resolt, i aquestes dues disposicions transitòries ja han estat anul·lades per part del Tribunal Constitucional. D'acord? I una mica com a conclusions, el que us he vingut dient són normes que afecten de manera molt radical l'autonomia local, la capacitat de decisió política, la capacitat d'autonomia financera es limita a la mínima expressió, i per tant el concepte d'autonomia local desapareix. Es diu a la Constitució, s'omplen la boca dient que existeix, però realment no existeix. Una mica les conclusions serien aquestes. I l'últim grup de mesures contra l'administració local, i ja donaré pas a la companya, això ja és un cas molt particular del cas català, són mesures de tipus més polític, d'acord? Hi ha una ofensiva de l'Estat mitjançant el cos d'advocats de l'Estat que impugnen qualsevol mesura o actuació que portin els ajuntaments relacionada amb actes de sobirania del procés català, d'acord? Bandera espanyola, qualsevol ajuntament que no la tingui és susceptible de rebre un requeriment de la subdelegació del govern i els advocats de l'Estat via contenciós administratiu perquè s'imposi, d'acord? Qualsevol moció política, aquí m'agradaria recordar que segons la doctrina del Tribunal Suprem, les mocions polítiques ni tan sols són susceptibles de control jurisdiccional. Considera que són actes polítics que l'Estat o que els estaments judicials no s'hi han de posar, a diferència dels actes administratius, que sí que estan supeditats a la llei i al control jurisdiccional. I per tant l'Estat deia, jo no m'hi poso. En el cas d'Udalbiltze, que us deia a l'inici, el Tribunal Suprem deia, nosaltres no ens posem amb això. Ara, si es mouen diners, si es prenen decisions, sí, però si ells diuen que són independentistes, no ens hi posem. Això, perquè deia, a veure, una declaració política, una moció política, com que no té efectes jurídics, com que és un brindis al sol, que es diu, no ens hi posarem. Això, inclús això ara és susceptible de ser impugnat d'acord amb la nova sentència del Tribunal Constitucional que va anul·lar la declaració del Parlament de Sobirania. Les sentències del Tribunal Constitucional tenen caràcter vinculant, són d'obligat compliment, i per tant ara tots els jutges, encara que vulguin seguir la doctrina tradicional del Tribunal Suprem, no poden. D'acord? Per tant, qualsevol tipus de moció política és susceptible de ser impugnada. Qualsevol aspecte relacionat amb la sobirania fiscal també és objecte d'impugnació directa, això els hi fa pànic. D'acord? Vol dir ingressar qualsevol tribut a la Generalitat i no a l'Agència Tributària. I darrerament, ja que això ja és de traca i mocador, és qualsevol estelada que estigui penjada en qualsevol lloc públic del municipi. Ara la Junta Electoral s'ha inventat que l'estelada és
un símbol partidista i que en campanya electoral no pot estar en cap lloc públic a instància d'una administració pública. Què vol dir això? Que en campanya electoral qualsevol ajuntament que tingui una estelada penjada en un lloc públic s'exposa a que puguin fotre-li un expedient sancionador a l'alcalde i fotre-li una multa important. Suposo que entraràs en més detall amb aquestes mesures i bueno, la meva intervenció fins aquí. Si teniu algun dubte o qualsevol aspecte tècnic, jo he fet una intervenció molt ràpid i molt genèrica per no carregar molt la sessió, però bueno, ho podem entrar, ho podem comentar o el que sigui. I sobretot això, a banda de les polítiques, les mesures aquestes més tècniques afecten sobretot el que us deia, la capacitat d'autonomia local de manera radical, l'autonomia financera, la capacitat de decisió dels ajuntaments i a més tot gira, si anem a rascar, en un fonament que no té raó de ser amb l'administració local perquè no, sí que genera dèficit, però el dèficit que genera és ridícul. D'acord? I bueno, fins aquí la meva intervenció. Pot incorporar gent a l'Ajuntament via en fundacions, ens dependents? O sigui, les lleis que has dit tu limiten l'entrada de l'Ajuntament a través de fundacions? O sigui, que l'Ajuntament incorpori gent en fundacions que té participació, ens dependents, organismes autònoms, empreses municipals? O només és a l'Ajuntament pròpiament dit? A veure, s'ha de mirar entitat per entitat. Per exemple, els consorcis, el que et diu l'Arsal tècnicament és que qualsevol consorci que no compleixi unes mesures molt estrictes, per exemple, entre elles no rebre cap subvenció, doncs han de passar a formar part de l'estructura de les administracions. Per tant, aquí seria impossible. Amb tot el que és societats de capital públic funciona igual, es limiten igual. Amb les fundacions tinc el dubte, però ja no depens de l'Ajuntament, ets empleat d'un altre organisme. S'hauria de concretar, hauríem d'anar mirant organisme per organisme, però amb els consorcis és pràcticament impossible. Entitats públiques de tipus empresarial, que hi ha de la més variada forma, societats de capital d'economia mixta, societat de capital íntegrament públic, es regeixen igual que les administracions públiques. Vull dir, s'hauria d'anar a mirar, però es limita molt també. En fundacions no ho sé. Però empresa pública, no pot incorporar ningú, diferent de l'Ajuntament, eh? Exacte, no pot incorporar, és la regla general. Després, com t'he dit, ara, amb l'actual redactat de la Llei de Pressupostos Generals de l'Estat, si et fixes, hi ha l'excepció genèrica, que és per cobrir, la que us deia, per cobrir necessitats urgents, amb la qual cosa has de justificar que l'Ajuntament té una necessitat urgent, inseguretat jurídica, perquè és un concepte jurídic indeterminat, t'exposes a que t'ho puguin impugnar, t'hauries d'acollir aquesta excepció estranya. En tot cas, la incorporació serà temporal, fixa o en una empresa pública no hi hauria funcionaris, seria laborals temporals. A més, es produeix una particularitat que quan es superen els límits pels quals pot perllongar-se una relació temporal que fixa l'Estatut dels Treballadors, es converteixen en relacions laborals indefinides encobertes, amb la que les dues lleis entren en xoc. I per altra banda, vull dir que és una xapussa, i com a segona excepció hi ha les taxes de reposició. Si això ja s'ha de mirar, si és un cost que entra dintre de les taxes de reposició, ara estan en el 50%, el que us he dit amb l'actual llei de pressupostos. Per tant, sí que pots incorporar personal, però és sota aquestes mesures de control. M'explico? Acabar un moment, però si per exemple vols municipalitzar, et fico un exemple, llei de municipalitzar el servei de Dona Blava, com incorpores aquesta gent dintre l'estructura municipal, els treballadors? Veus una empresa pública, pots fer-ho? Clar, bona pregunta. En principi no. I com incorpores? No pots incorporar de cap manera? Això no hi ha, Pau. No he vist, m'interesses. T'ho hauria de mirar. I una cosa que t'ho està avui, també.
Llavors el dèficit tampoc entenc que el dèficit que està previst el 3% aquest és per l'Ajuntament i que qualsevol era un partit per l'Ajuntament. Exactament. No pots, abans el que feies que derivaves via empresa municipal... Els pressupostos són consolidats, el dèficit és general, és això, hi ha una expressió en castellà que és cadena que aprieta però no ahoga, però no sé com és ben bé, però és bé ser això, o sigui, l'administració local no és un problema real de generació de dèficit. Totes les mesures previstes deixen una via d'escapament, una excepció, etc. Es fixa un dèficit general per totes les administracions públiques, però què passa si no ho compleixes? Pues, bueno, has de fer un pla d'ajust, un pla econòmic financer, segons això et limita la capacitat d'endeutament, la possibilitat de l'autonomia financera, bàsicament. Llavors, sí, sí, es fixa per totes les administracions i si l'incompleixes t'exposes, bueno, i en els casos més extrems, fins a que t'intervinguin l'Ajuntament. M'explico. Una empresa mixta en què el percentatge de participació de l'Ajuntament sigui menor que el de l'empresa privada, està més mateix, eh? Està tot el sector públic. Allà on hi hagi diners públics està afectat per aquestes mesures. Qualsevol. De totes maneres, la llei d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera és una llei supertècnica, d'acord? Llavors s'hauria de plantejar cada cas concret, analitzar-lo bé, mirar bé les excepcions. Les lleis aquestes estan fetes ràpid i corrent, tenen molts punts que entren en contradicció amb altres normes, o sigui, són... respondre aquestes preguntes ara així tan concretes és complicat, perquè s'ha d'analitzar bé, però sí, sí, la idea és que tot el sector públic, allà, sector públic vol dir allà on hi hagi diners públics, queda afectat. Això. I a més, depèn de la interpretació que faci el secretari. Depèn de la interpretació que hi hagi el secretari, perquè, clar, ell és qui té aquestes funcions... La funció d'interpretació d'això. Tu m'estàs parlant d'un municipi que el secretari és interventor, també, o no? Sí, sí. No és interventor, no? Però... Clar, bueno, en tot cas, l'interventor i el secretari, sí, sí, clar, estàs supeditat al que ells marquin i hi ha de tot, hi ha secretaris, és un cos estatal, de funcionaris estatals, fixats als ajuntaments, hi ha de tot, com a tot arreu, però clar, hi ha molta gent que ve de fora amb moltes ganes de dir, no, de fer complir l'arsal. Llavors, clar, això per un ajuntament és molt complicat, perquè un alcalde, un regidor, que tingui un informe desfavorable del secretari de l'interventor passa a una simple infracció administrativa a cometre un delicte. Llavors t'exposes molt com a càrrec electe, o un càrrec electe s'exposa molt a que el puguin empurar, amb perdó de l'expressió, però perquè ens entenguem, fàcilment. M'explico. Jo tinc una pregunta. Sí. Tota aquesta llei, com es veuen afectats els anomenats càrrecs de confiança? Sí, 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 està posat. Són els càrrecs eventuals. Els càrrecs eventuals... Però cobren més que l'alcaldessa, per exemple, en les Roques, que va entrar cobrant l'any passat 48.000 euros, aquest any hem fet una pujada de 12.000 euros per decret d'alcaldia, i està cobrant 60.000. Ja. No, un càrrec de confiança. Clar, els càrrecs... Ja et dic, emetre... o anàlisi sobre casos concrets és molt complicat perquè s'ha de veure bé tots els antecedents a nivell jurídic. La idea és, els càrrecs eventuals ara es limiten tant a nivell retributiu com a nivell de número de càrrecs eventuals amb el que diu l'Arsal, que ho tens a la diapositiva, d'acord? Si no compleix això, la situació és totalment il·legal, val? Si ho compleix, els càrrecs de confiança existeixen a tot el món. És una figura molt mal vista, però és un enllaç entre els funcionaris i els càrrecs polítics. Jo d'entrada tampoc veig malament que hi hagin càrrecs de confiança, d'acord? Són una figura que s'utilitza molt malament, però no és una figura negativa, val? Perquè en organitzacions molt grans, en administracions molt grans, doncs a vegades es requereix de gent que no estigui dintre de l'estructura dels funcionaris, però que entengui el seu llenguatge i que serveixi d'enllaç entre el polític i el... Això existeix a tota Europa, vull dir, no és un invent d'aquí. Que després s'utilitza molt per enxufar gent, per col·locar gent, perquè no passes un procés selectiu, pots fixar retribucions molt altes, és així, d'acord? Però existeixen. Amb l'EBEP, que és l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic, es va intentar potenciar la figura del directiu
d'administració pública, que sí que se li exigeix el compliment d'uns requisits tècnics, d'un cert procés selectiu, però bueno, tot això s'ha quedat també... No hi ha hagut el desenvolupament legislatiu que s'esperava i és una figura que està... Però bueno, jo d'entrada tampoc el demonitzaria el càrrec eventual. Val? Bueno. En tot cas... En tot cas el... Ja. Sí. Ja, bueno. És el que manega iniciatives, el que porta... Sí, sí, sí. En tot cas, el marc jurídic i legislatiu actual et deixa aquests límits, els que tu he posat a l'article 104 bis de la llei de bases, tal com ha quedat redactat per l'Arsal, et posa aquests límits que bueno, que si vols els mirem, però... No, ja. És l'article 104 bis, val, de la llei de bases, i si no estàs dintre aquests límits, tant en número de càrrecs com en retribucions, la situació seria il·legal. No crec que un ajuntament... Bueno, hi ha de tot per aquests mons i jo he vist de tot, però no crec que un ajuntament com Santa Barbeta s'exposi a cometre un error tan evident. Sí que jo afegiria un tema que, a més, Antifrau ha fet un informe, concretament jo sé que afecta la Diputació de Lleida perquè és d'on vinc, on se carrega un seguit d'eventuals. CUP Girona té impugnat ara mateix un contenciós també contra tots els nomenaments eventuals. CGT a Lleida també, bueno, hi ha diferents llocs on s'ha impugnat i no només pel número exacte, perquè això se sol complir, perquè s'ha de ser molt, molt ruc, no? Però bueno, hi ha de tot. I el tema retributiu, sinó per lo que deies de les funcions que fan exactament, clar, hi ha la figura dels directius, que és la que s'hauria d'aplicar per funcions directives, i hi ha la d'eventuals, que teòricament sobre el paper només han d'assessorar al polític, no donar ordres en una àrea concreta, ni ordres tècniques. Què està passant, almenys, no? on moltes administracions estan posant com a eventuals, que sobre el paper a lo millor venen adscrits a alcaldia, però a l'hora de la veritat és... director o coordinador de l'àrea, com coordinador de l'àrea, no, aquest senyor no pot ser coordinador de no sé què. I llavors això és impugnable també. Vull dir que és una manera indirecta de carregar-te segons aquí, no? També, vull dir que també és una cosa per explorar i estiguem tots atents doncs, a la sentència que pugui obtenir CUP Girona, perquè pot també obrir bastant pas. Sí, això és un altre aspecte relacionat amb els eventuals, totalment d'acord. No hi ha lloc a dubte. Des que va entrar en vigor l'EBEP, un càrrec eventual no pot fer cap mena de funció directiva ni executiva dintre un ajuntament, ni molt menys d'assessorament legal o tècnic. No pot fer un paper tècnic, no pot, això vol dir que no pot firmar res, no pot donar ordres, d'acord? Ell pot assessorar el polític, la idea és de l'eventual... Escolta, l'interventor m'està dient no sé què d'estabilitat pressupostària, jo no em fio d'ell perquè vet a saber de qui, doncs que algú pugui de confiança pugui dir-li no, escolti, això és així, d'acord? Però sí, totalment d'acord. És que si un eventual fa funcions, que és molt habitual, perquè abans la figura del directiu i de l'eventual no estaven ben regulades, es confonien, i a Catalunya, bueno, i a l'Estat suposo que també, s'ha confós molt i hi ha molts eventuals fent funcions directives o tècniques, i això és totalment il·legal. Sí, sí. Hi ha un informe, si t'interessa aquest tema, hi ha un informe de la FEMP, de la Federació Espanyola de Municipis no sé, i Províncies, deu ser, no? Bueno, com la Federació, crec que és la socialista aquesta, no? La Federació FEMP? No. Bueno, FEMP, bueno, però ja sabem. Aquí hi ha bàsicament Esquerra i PSC. Ah, que sí? Tenen un informe molt complet i molt bo i està penjat a les xarxes. Si poses informe cargo eventual FEMP, segur que el trobes i està molt ben fet. I per tant, si la reflexió és aquesta, hauríem de buscar la sortida. Que no podem fer una cosa a l'oposició i una altra al govern. Porta molts anys així. Però hi ha la manera de fer-ho legalment, és a dir, no estem dient que no pugui bé. No, estic d'acord amb tu, però que, bueno, perquè també potser són lleis relativament noves o reformes noves, tampoc s'és molt coneixedor en realitat, te trobes que, bueno,
i estic d'acord amb tu, s'ha d'unificar, clar, perquè no demanis pels altres el que no... Clar, això està clar. Però dit això, es pot fer ben fet. Tu pots nomenar un directiu com a tal i té un procés de selecció molt diferent als funcionaris de la casa i fins i tot pots incorporar personal de fora. Vull dir que hi ha la manera de fer-ho bé. Bueno, suposo que s'ha d'anar lloc a lloc. Però llavors pues, això ens hi podem posar a revisar-ho. També s'ha de tenir present que en tota la matèria d'organització, no vull defensar el que hi ha, però en matèria d'organització d'administració local, d'acord, el marc legislatiu, i en, vull dir polítiques de recursos humans, polítiques de carreres dintre l'administració pública, selecció de personal, etc. En perdó de l'expressió perquè ens entenguem, és un puto caos. ¿Vale? O sigui, el marc, la teva eina de treball, que són les lleis, que té l'Estat espanyol en matèria de funció pública i personal laboral al servei de les administracions públiques, i relacionat amb això també els eventuals dels directius, és una amalgama normativa contradictòria, de guerres de competències, o sigui, que al final quan has de prendre una decisió d'aquestes, una conclusió jurídica, el marc normatiu és tan caòtic i tan contradictori entre si que molts cops és complicat inclús de dir, això és així, fer una resposta de blanc o negre és quasi impossible. I a més, quan vas als tribunals també et trobes sentències contradictòries entre si, amb la que ja el punt de partida ja és... Ja és super contradictori, però amb el cas dels eventuals sí que s'ha arribat a un punt que és bastant evident la situació. Espera. Anem amb el tema de desobediència. A veure. Espera un segon, m'aguantes això, sisplau. Sí. Reduïm per aquí i així sortirà per tancar. Està obert, eh? On està? No, és un que està obert. No sé, està minimitzat. I quin aquest? Això. I això està... F5, no, no sé, a veure com ho sabia. Sembla sí que hi ha F5. Sí. Ep. No. Sí, no? I això que surt pel mig? Què és això? És el mig. Però és que ha canviat de color, tio. No, ha canviat hasta de color. Què ha passat? Doncs fem presentació diapositiva. Sí, on està això? Àlex, on està la presentació? Comença. A veure, ara... Està de color. Bueno, és igual, així no està. Què fa? El que passa és que no podré llegir, perquè se veu blanc. Hòstia. Fort. Doncs sí, mira. No, no, així, ja està. Així? Sí. Hòstia, així no sé si veurà res ningú. Sí, home, sí. Perquè aquesta és grossa, però després n'hi ha unes petites, eh? Ja veuràs com sí. Un ordenador va ser modern. No, massa prou, eh? Té, ja està. Vale. Bé. Un segon. Bé, em toca parlar, diguem, seria el quart bloc que ens ha anunciat l'Àlex, no? Perquè ens ha explicat els tres restriccions, àmbits de restriccions, i una darrera, no? Que seria el tema, diguem, de l'embat directament o agressions ja directament en l'àmbit obertament polític. Aleshores, bé, una mica disseccionar, no? Fer la diagnosi entre tots, no? Si voleu, del tema. I dir què entenem per desobediència institucional, no? Bé, jo marcava quatre elements que se'n pot dir com vulgueu. Hi hauria un objectiu clar, no? Que és que infringeixes una norma, perquè sense això, bueno, després discutirem si sense això pot haver o no desobediència, però sembla clar que en principi ha d'haver una infracció d'una norma. Com a element subjectiu, dèiem, l'infractor en aquest cas seria un òrgan o un membre d'una institució, si no ja no és institucional. Hi hauria un element finalista en quant a que darrere d'aquesta desobediència hi ha l'obediència a un mandat superior orientat a satisfer l'interès general de la societat a qui serveix en sentit ampli, perquè en aquest cas parlaríem de sobirania, però podríem parlar d'altres elements finalistes o altres mandats. I com a darrer, jo marcaria l'element de context o circumstancial, que seria doncs, que tingués un context social favorable, que tingués un suport. Penso que serien les quatre notes, però si no esteu d'acord, doncs, ho discutim. I llavors m'interessava també veure què passa
si falten cada un d'aquests elements, perquè això ens porta a abarcar tot tipus de desobediències. Llavors, comencem per dir què passa si manca aquest element objectiu, és a dir, què passa si no hi ha infracció. Creieu que si no hi ha infracció no hi ha desobediència? No sé què opineu. Jo voldria que parléssiu una mica, perquè si no això serà molt, molt avorrit. Però bueno, com que no ho fareu així de motu propi, us posava un exemple perquè us mulléssiu, de dir, d'aquests quatre ajuntaments, quin d'ells desobedeix, no? O quin no. I es posava, per exemple, l'Ajuntament 1 és un que no respon a un requeriment de delegació del govern, no? Delegació del govern li diu, li demana un requeriment i no el contesta. El 2 no contesta un de governació, això és Generalitat. El tercer no respondria a una petició de documentació de Mossos d'Esquadra, i això després en parlarem. I el quart, per exemple, no respondria a un ofici de l'Audiència Nacional. Llavors voldria que us mulléssiu i diguéssiu si creieu quanta gent considera que desobeeixen els quatre, per exemple, ho podem fer així, o no sé. Creieu que desobeeixen els quatre? Hi ha algú que cregui que hi ha algun que no desobeeix? Perquè no funciona bé l'administració, és a dir, que és complicat, però això es pot donar per altres factors, és a dir, que es faci això pot ser una part de desobediència, però no sempre que es fa això va vinculat a una activitat. Clar, però tu diries pel mòbil, diguem, o per la finalitat que té darrere, no? Però aquí, diguem, com que estem al primer, que és la infracció, no? Jo em referia a dir, creieu que tot això són infraccions legals i tot això, per tant, és desobediència, o es pot infringir normes, se pot no contestar i no obstant no està cometent una desobediència. Què opineu d'això? Algú més? Se vol mullar? Bueno, era una mica per suscitar, no? De què pensem, a veure, no? Un requeriment de delegació del govern. Però el 3, per exemple, no respon a una petició de documentació dels Mossos. Entenem que és una documentació que els Mossos per iniciativa pròpia demanen, no per ordre d'un jutjat. Vale, o sigui, tu creuries, per exemple, que el 4 estaríem tots d'acord amb que desobeeix, perquè és un ofici d'Audiència Nacional, en canvi l'altre és una petició, no? Que ja tindríem un element. No? Per tant, estaríem dient, depèn de qui m'ho diu, depèn del que em diu, no? Hi haurien diferents graus. Bueno, llavors, amb això, bueno, es volia fer anar aquí, que és, no tota desobediència política implica desobediència penal. Penal, què volem dir? Ho dic perquè hi ha certa confusió en què estem davant d'un delicte o estem davant d'una actitud desobedient, no? Clar, políticament tot és desobediència, però quan mires, bueno, però jo pringaré o no pringaré, no? Estic cometent un delicte o no? Doncs ens hem de ser concrets, no? I a més tranquil·litzar una mica, no? El personal, de dir, a veure, delicte de desobediència a l'autoritat judicial, estem parlant de l'article 410 i es refereix a una autoritat que no compleix una resolució judicial. Per tant, si ja no en ve una resolució judicial, si ja no en ve una ordre, ja no pots incórrer en aquest delicte, un menys, vale? Tranquils. En cas en què t'ho diu un jutge perquè és una ordre judicial, bueno, doncs tenim una pena multa de 3 a 12 mesos i una inhabilitació especial, això sí, per càrrec públic, de 6 mesos a 2 anys. Delicte d'omissió d'auxili a l'administració de justícia, el 412. Això què vol dir? No és que incompleixis una sentència, sinó que no prestes l'auxili que t'està demanant aquell jutjat. Per exemple, doncs, l'Audiència Nacional t'està dient aporta-vos-te l'expediente i tu no ho fas, no? Pues estaries aquí. Això estem parlant d'una pena multa de 12 a 18 mesos i suspensió de càrrec públic de 2 a 3 anys. Se considera més greu que l'anterior. I també, diguem, dins d'aquests, de lo que seria no, el pitjor dels casos, en tot el que pots incórrer, tindríem doncs, noves facultats que s'ha derogat el Tribunal Constitucional a partir de la reforma de la llei, que es va fer expressament pensant en Catalunya, no? I és l'article 92.4 de la Llei Orgànica del Tribunal Constitucional, s'estableix una sèrie de facultats, diguem, que venen a ser més aviat administratives, les típiques multes coercitives, execució subsidiària, el que passa és que, clar, també t'hi posa deduir testimoni de particulars, que vol dir pues, que entraràs a l'ordre penal, no? Però això, encara que no tingués la reforma legal, ho podia fer igualment. Vull dir que aquí realment el gran canvi penso que està en la multa de 3.000 a 30.000 euros, que a més pot ser reiterativa i això pot lastrar, evidentment, doncs, l'actuació, no? Però bueno,
acord també diu de suspensió de funcions dels empleats públics, no? que no compleixin. Per tant, se'ns afegeix una nova manera, però us dic que això no estaríem parlant de cometre un delicte, eh? Simplement de no fer cas al Tribunal Constitucional i ell podria fer tot això. Dèiem, el revers d'això és que no tota desobediència penal és desobediència política. Per què? Jo deia, perquè cal que estiguin presents tots els demés elements que us hem dit, no? De subjectiu, l'ànim d'obeir a un fi superior a favor de la col·lectivitat i no sense aquesta, per tant també amb un suport social com a base. I només se prové d'un càrrec, institució o autoritat serà institucional. I anem a veure, doncs, pensem a veure en aquests casos en què fallen doncs, els altres elements, no? Com pot haver desobediència i fins i tot ser delicte, però que no la considerem política. Dèiem, què passa si falta l'element subjectiu, no és una institució? Bueno, llavors està clar, la desobediència que portem persones o col·lectius és desobediència civil, no? I aquí no caldria parlar, seria molt llarg parlar dels innombrables exemples que no seria desobediència institucional, no? Tot i que pot haver connexions entre una i altra. Dèiem, per exemple, un ajuntament que inicialment s'acollís a rebre objectors de consciència per a la PSS, no? Això ja ha passat a la història, però bueno, que decidís no portar-la a terme ni denunciar-los. Bueno, doncs passaríem d'una desobediència civil, es connectaria amb una institucional. Per tant, una podria arribar a portar a l'altra. Llavors diem, què passa si falta l'element finalista, aquest mandat superior, aquesta obediència, no? I allà no es veu gaire, però allò és el monument de Tortosa. I són les plaques de carrer arrencades de Lleida, dels alcaldes franquistes, però no patiu, que les tornen a posar de seguida. I estaríem parlant d'institucions desobedients que infringeixen normes, poden arribar a tenir un context social favorable, perquè mira, Tortosa, guai, t'ha guanyat la consulta, però no estan emparades en un mandat superior. Per tant, estan incomplint la llei de la memòria històrica, estan infringint, no? Segurament, pues, la protecció a les víctimes, estan infringint una sèrie de coses, estan tenint una actitud, podem considerar que és desobediència institucional, i no obstant, no ho identifiquem com un cas de desobediència política. També em posava l'arquebisbe de València, bueno, perquè com que aquests dies s'havia despatxat dient que la llei de la igualtat home-dona i tot això, que feia una crida a la desobediència així oberta i deien, bueno, en la mesura en què aquest senyor pogués representar l'estat del Vaticà, no, podria incórrer en una desobediència institucional, infringint normes, però què passa? Que, home, seria una vulneració de drets fonamentals com una casa i, per tant, entenc que no li podem dir desobediència política. Seria un delicte, però no seria desobediència política. I després aquí tenim, us he volgut posar el vostre bustos, nostrat, perquè també seria un cas, perquè també, clar, això, aquesta reflexió aquests dies, no, de dir, ostres, desobediència i delictes se'n cometen als municipis, doncs uns quants, no? Per què aquest tractament, no? No se li dona aquest tractament de tan estigmatitzador com se pugui estar fent, no? Amb altra gent que se n'ha d'anar a l'Audiència Nacional a declarar. I en canvi, hi ha casos en què trobarem tots els elements que dèiem, d'infringir normes, de tot, i en canvi se jutgen al domicili més proper, bueno, van per una altra via, no? I per tant això també posen entredit una mica aquesta credibilitat del govern. També podríem preguntar-nos per què la senyora Llanos de Luna ens envia tot el seu cos de l'advocacia de l'Estat a impugnar-nos 1000 mocions i en canvi aquests casos no els detecten, no? No sé, no llegeixen el mateix diari, no ho sé, no el veuen, no? I llavors no es personen, no? Perquè també es podrien personar, ells estan per vetllar per la legalitat de les actuacions municipals. Bueno, llavors per últim estaríem al context social i dèiem, el suport social és imprescindible, això era una mica, però que tinguéssim una mica el debat de dir, creieu que sempre hi ha de ser o no? Jo deia, per exemple, home, pel procés de desconnexió o de ruptura o dir-li com vulguis, penso que és imprescindible, aquí ningú es planteja fer això sense un context social favorable. Ara, ens podem plantejar un assoliment gradual d'aquests suports? Cal que el suport sigui absolutament majoritari per practicar aquesta desobediència institucional o podem anar fent com gotes, no, d'aigua i que finalment doncs, som una riuada? Potser és l'opció que ara mateix, no, els
carrers electes de la CUP o els ajuntaments estan intentant obrir aquesta escletxa, no? De dir, no cal que sigui tothom el mateix dia, el mateix. Podem anar fent, no? Exemples de desobediència civil que gradualment van guanyant-se aquest suport, en tenim molts, no? I, bueno, aquí posava la lluita per la insubmissió, l'apartheid, els sufragistes, no acabaríem mai, no? I com la mateixa acció desobedient també produeix, doncs, aquest canvi, també treballa a favor d'aquest suport social. Per tant, molt important aquest suport social. I llavors aniríem a el que són exemples de desobediència. Tindríem el top 10 desobedient en quant a agressions de l'Estat. Jo n'he relacionat fins a 10. Seria llei de banderes, retrat del rei, hisenda pròpia, les quotes AMI, les consultes populars, em refereixo a les primeres, a les de la independència, de l'any de munt, tot això, declaració de sobirania del 2013, cessió d'espais a la consulta del 9N, perquè hi ha un procés contra això, declaració del 9N, estelada com a delicte electoral, llavors la nova opció que ha obert el Joan Coma de càrrecs electes investigats, i després posava altres, i he intentat buscar un parell d'exemples, i segurament en tindreu més, on hi ha desobediència institucional, i hi ha tots els elements, jo crec, que hem repassat, però que no estan relacionats amb el tema nacional, sinó amb altres temes. Vale? Com que tots són molts, jo volia, bueno, no sé, el temps que tenim, us volia explicar, per exemple, el tema banderes. Com professionalment, diguem, m'he vist, no, al jutjat amb una vintena d'ajuntaments per banderes, en tema quotes AMI una desena, 11, no me'n recordo, declaracions de sobirania unes 8, i llavors són com els que tinc més clars, no? Perquè he tingut uns quants. Llavors, si voleu, després entrem també al de l'estelada. El tema de banderes, per exemple, anem a identificar els quatre elements que dèiem, no? Hi ha una infracció clara. La llei 3981 de 28 d'octubre de llei de banderes és molt clara, no dona cap... En principi no hi ha cap dubte, no?, que has de tenir la bandera espanyola. La institució seria l'Ajuntament. El mandat al que obeïm seria el d'afirmar la sobirania de Catalunya a través dels nostres símbols. I el suport social està clar en aquests municipis en què el sentiment catalanista és majoritari i, per tant, comptes amb aquest suport social. Quin ha estat l'embat de l'administració en aquests casos? Doncs ja us dic com ha seguit el líder. He portat un procediment en paper sencer, per si algú té curiositat, però bàsicament és, se rep un primer requeriment de subdelegació del govern que et dona 20 dies per fer un informe sobre si vostè té la bandera colgada en el balcó. El segon requeriment que t'arriba ja és de la delegada del govern, ja no és de l'una, on te dona 10 dies perquè adoptis mesures, ja directament està dient, no te diu posa-la, però gairebé. I a partir d'aquí hi ha ofici a la Guàrdia Civil per l'esbrinament de fets, llavors doncs van, bueno, de secret, et fan unes fotos o que sigui, no? Fan el seu informe, i a partir d'allí interposició del recurs contenciós de l'advocacia de l'Estat, que llavors és quan entrem els advocats, i bueno, totes les sentències han acabat, pues que, bueno, jo els meus els tinc els 6 de 6 perduts i amb costes, o sigui, ja us ho dic, perquè no hi ha res a fer, no? Però bueno, tot i així voldria posar els exemples de diferents opcions i diferents respostes, algunes d'elles clarament desobedients i a pit descobert, d'altres que intenten sortejar la llei, hi ha hagut una mica de tot. Per exemple, hi ha una opció que és negar l'incompliment, negar-lo, i amb això tinc diversos ajuntaments que van optar per aquesta opció, perquè clar, jo els assessoro, però no vol dir, no parlo només d'ajuntaments CUP, per ajuntaments en general, per tant, hi ha de tot. Gent que, bueno, us he portat, si els voleu veure, me recordo d'un ajuntament que feien, ni deien l'operació Pollastre. Va dir, farem l'operació Pollastre, perquè llavors se'ls va acudir que el que farien seria penjar la bandera espanyola preconstitucional, que els era de dir, no? A veure què passava, no? I enviar la foto. Pas que al final se van tirar enrere, els devia fer cosa a l'últim moment, i li van penjar la bandera espanyola normal i corrent, li van fer una foto, llavors amb un decret d'alcaldia dient ja s'ha procedit a penjar i adjuntant les fotos, això és el que responíem, no? Enviàvem a subdelegació. Normalment se posava per la cosa i es feia la foto i es tornava a treure, però bueno, es negava l'incompliment, per tant es deia no, aquí se compleix i tenim la bandera posada. Una altra opció seria alegar incompliments, alegar impediments, perdó. Bueno, tinc un, l'he portat on explica que estan fent obres justament del lloc de la façana i no poden accedir a la zona de banderes i per tant no la poden col·locar
i això, vull dir, està posat, fa gràcia amb el decret d'alcaldia, tal. Hi ha un altre que explica que justament estan reposant els màstils, no? I s'han quedat sense màstils, llavors només en tenen dos, que hi ha tres banderes, que quan tinguin un altre màstil ja l'avisaran. Després hi ha el cas de furt, que el furt aquest, mira, ara penso que no eren 6 de 6, perquè aquest és l'únic que no va arribar a judici, perquè aquest realment era veritat que l'alcalde era convergent en aquell cas, penjava la bandera i el poble la treia el mateix dia, i la posava i la treien, la posava i la treien, i aquell home pues, deia, escutxe, no? del govern, és que jo ja la pongo, però clar, llavors el que feia era adjuntar les denúncies a Mossos, perquè ell se n'anava, bueno, feia enviar la Godzilla a denunciar, i amb tot allò grapat a darrere, pues, amb ell realment és l'únic cas que conec que no va seguir el judici. I el tercer, que a mi bueno, m'agrada particularment, és un que... perquè hi vam posar molta inventiva i moltes ganes, que és que nosaltres vam contestar qüestionant jurídicament que tinguéssim obligació de penjar la bandera espanyola. Que dius, vols dir? Però sí, sí, jo us puc ensenyar, jo tinc una teoria molt llarga al voltant del verb ondear, perquè la llei el que et diu és que la bandera espanyola ondearà en la fachada. Bueno, doncs no sabeu la de Rius de Tinta, que vam arribar a exprimir dient que bueno, la paraula onejar indicava que en el moment en què estigués penjada, no? Llavors tindria aquest lloc preferent, però no implicava que hagués d'estar cada dia, perquè a més, en els edificis militars se hisa i es treu, com sempre ho dic al revés, hisa és que puja, no? I com sé quan ho diuen, quan la treuen? Bueno, sí? Fan tota una història, no? I se quadren tots allà, per tant no la tenen ondeando totes les hores, no la tenen, per la nit no hi és. No? Clar. Llavors nosaltres ens vam analitzar tota la legislació de banderes, tant civil com militar, ho vam comparar, bueno, tot un, te dic, nosaltres ens ho vam currar, i la primera carta que s'envia a la subdelegada és qüestionant jurídicament que tinguem obligació. Clar, evidentment, llavors, bueno, però ells se van moure molt, eh? Van fer informes a l'Abogacia de l'Estat, tots corrent allà, i ens van contestar dient que no colava. No? Però bueno. Quina argumentació? Ells. No, que ondear era claro que era un termino imperativo de que això té que estar sí o sí i punto, no? I que tot això que dèiem nosaltres no... Bueno, vam tornar a discutir el recurs en sala i la sentència evidentment tampoc ens ho compra. Però bueno, allí està. Vull dir que la gent, les respostes i les eines davant d'algunes desobediències pues, no té per què ser. És a dir, hi ha com una graduació, no? Del que es vens i et diu venga va, penja-la i ja està, fins al que resisteix, no? Fins al final, i pel mig pues, hi ha també moltes zones grises a explorar, no? Que a vegades pot ser, si ja no t'ho proposes, ja no ho faràs, no? I en canvi, gairebé tots els ajuntaments tenen serveis jurídics, tenen... i es pot fer tot això. Bueno, en judici t'he dit que 6 de 6 i amb costes, llavors, en quant a execució de sentència, clar, després ve la segona part, i això ho haureu seguit, no? Per la premsa o protagonitzat, no sé, segons els casos, que és, bueno, a baix hi ha un, per exemple, que posa totes les banderes de totes les comunitats autònomes, ui, això s'està enfosquint, totes les banderes, perquè va dir, vale, posaré l'espanyola, però estaran totes, no és un poblet molt petit, a més, bueno, d'un lloc, és molt estrambòtic realment veure això a l'Ajuntament. Hi ha la minibandera, no? Això era Masquefa, me penso, o què era? Ara no sé si era, què era? No me'n recordo quin ajuntament era, perquè no, jo no el portava, això ho he tret d'internet. Que posa aquella minibandera on posa Casa de la Vila, veieu com hi ha com un pegot a sota, allò és la bandera espanyola. Perquè és veritat que l'article no determina el tamany. Però bueno, crec que després el van afilerar. I després hi ha aquests de la placa, que són gent que han posat la bandera espanyola, però al costat ha posat una placa de aquesta bandera és col·locada per raó de la sentència, ta, ta, ta. Bueno, vull dir que hi ha diferents opcions des del municipi. Un altre exemple que us volia explicar el tema de la declaració de sobirania. I tenim la del 2013 i tenim la del 2015. 2013 és la 5/10, ja sabeu, no? Que la, bueno, del dret a decidir, per a que llavors, i hi ha una infracció clara de la Constitució, no? Article 1, 2 i 2, bueno, això de la sobirania nacional resideix al poble espanyol i ho considera així el Tribunal Constitucional, que va fer una sentència dient que efectivament era inconstitucional perquè no podem ser un subjecte polític ni jurídic ni sobirà. En canvi, sí declara constitucional el dret a decidir, perquè considera que això no és dret d'autodeterminació, sinó que és una aspiració política legítima dins de los cauces legalment establecidos, tal. Per tant, a partir d'aquesta sentència,
El que passa és que hi ha una sèrie d'ajuntaments, no, que van començar a fer mocions on se declaraven territori lliure i sobirà. Bueno, no hi va gaire, però fiqui institució, parlaments i ajuntaments, i en aquest cas el mandat doncs seria declarar Catalunya com a subjecte polític, evidentment, i el suport social doncs tindria majoritària parlamentària a la cambra d'una banda i els plens doncs aprovat evidentment de l'altra, no? Com a embat de l'Estat, deia, el govern espanyol la va impugnar, el Tribunal Constitucional la va suspendre i aquesta suspensió és històrica, és la primera contra una resolució política d'un Parlament a l'Estat espanyol. És a dir, això no havia passat mai, que una cambra, no, legislativa fes una declaració i suspenés per un Tribunal Constitucional. L'únic precedent va ser en el tema del Pla i Barretxe, però el Tribunal Constitucional no l'arriba a suspendre i no la suspèn perquè diu que en aquell cas no tenia efectes jurídics pràctics, era una mera declaració. En canvi aquí diu que en troba. Bueno, respostes i eines, doncs seria multitud de municipis van donar aquest suport a mocions, van treballar diferents models de mocions i no sé si particularment va tocar de fer algun, però penso que ACM promovia un model, bueno, nosaltres per la nostra banda el nostre, i també es va diferenciar si eren abans o després de la suspensió del Tribunal Constitucional. Bé, 47 ajuntaments van ser denunciats, només 8 condemnats per ara, i poso per ara perquè a partir d'aquesta nova sentència, diguem, sobre aquest panorama, i de fet a mi amunt d'aquests m'ha passat, o sigui, tinc un ajuntament, de tots els que jo tinc, n'hi ha un que va començar pues, l'any 13, fa la moció, i ara, quan ha arribat a la Sala Superior de Justícia, em diuen que torni una altra vegada el contenciós de Lleida, i contesti la demanda. Per tant, el que me van estimar, diguem, se podia inadmetre perquè no hi havia efectes jurídics, això ara s'ha tombat en base a la nova sentència i ara tornem enrere. Per tant, n'hi ha alguns que han pogut passar i tindrem noves condemnes d'això. I és la del 2013, però cueix encara als tribunals. Repetim, no? Tornem-hi, declaració del 9N, ja sabeu quina és, no? La desconnexió, és la 1/11, en aquest cas amb aquells senyors d'allà, no? Que són els que ràpidament ens porten al Constitucional, i tenim 280 ajuntaments que aproven mocions a favor d'aquesta declaració, uns abans i altres després de la seva suspensió i anul·lació. Celrà va ser el primer, seguit de Girona, Sant Cugat, Igualada, Seu d'Urgell, que aproven la moció abans de la decisió del Tribunal Constitucional, i hi ha d'altres que van després, no? I diguem que aquí hi ha diferents opcions, perquè com sabeu, Fiscalia a l'Audiència Nacional, bueno, ha trobat tres tipus de resposta, no? Segons el repartiment, perquè el jutjat central d'instrucció Seu d'Urgell li va tocar el número 4 amb Fernando Andreu, Celrà el número 1 amb Santiago Pedraz, Sant Cugat el 5 amb De la Mata, Premià de Mar el 3 amb Carmen Lamela, i a Vic, Girona i Deltebre el 2 amb l'Ismael Moreno, tristament famós pel tema dels titellaires i bueno, un senyor que ex-policia nacional, bueno, en fi, que té tots els ingredients per a que això acabi fatal, no? Llavors, segons on vam anar a caure, uns ajuntaments i altres, doncs hi hauria diferents opcions. L'opció de la Mata va ser inadmetre les denúncies de Fiscalia, perquè va considerar que aquí no hi havia cap delicte directament. Les opcions d'Andreu Pedraz i Lamela és admetre, fer unes mínimes diligències, no? Demanar aquesta informació, que després discutirem si s'havia d'enviar o no s'havia d'enviar, i arxivar. I per últim, doncs, hi ha aquest Ismael Moreno, que aquest doncs, ha demanat els requeriments com a primera diligència. Llavors podem entrar, si voleu, després més en detall què passa si no s'atenen aquests requeriments, en quins delictes s'incorre, llavors com a segones i terceres diligències doncs, què pot passar, no? en aquest cas. També destacar que aquesta última investigació, que ell ha tornat a reobrir, no? Gràcies a Fiscalia, ha vist, ostres, aquest no es fa cas, no? Torna a intentar imputar doncs, aquests 280 ajuntaments i per tant tothom ha començat a rebre requeriments abans salva, i la investigació inclou també l'ACM, per tant l'amic Àlex potser t'hauràs de veure declarant allà a l'Audiència Nacional, l'AMI, l'ANESER, Òmnium Cultural i Joan Coma, que com sabeu doncs, és el primer càrrec electe doncs, que es veu investigat per això, no? Tenim el primer, és aquest de Vic, perquè la Fiscalia doncs, demana una imputació per secessió per haver expressat dins del ple que caldria que hi hagués desobediència. Bueno, i la curiositat de que no s'ha imputat en canvi als parlamentaris, que són els que pròpiament aproven la declaració, i en canvi sí un càrrec electe amb un ajuntament.
Això, si s'obrís, que no s'obrirà, bueno, és igual. Ho tinc en paper, després si voleu us ensenyo. Jo no sé si voleu parlar més del cas del 9N o no, si de cas passo els següents dos exemples i després parlem dels altres. El tema de l'estelada com a delicte electoral, ja sabeu que la infracció seria de la llei electoral, en aquest cas, per fer propaganda o influir, no?, en el vot. La institució seria l'Ajuntament, concretament l'alcaldia. El mandat, és, en el cas de Berga, la Montse té un acord de ple que l'obligui a penjar l'estelada, per tant, no només que és que la tingui penjada, és que té un acord de ple que li diu, i el suport social, doncs, aquí ple. No? En aquests casos de l'estelada també tenim diferents opcions. No? Així com veiem a les banderes, doncs, també hi ha hagut molts municipis on hi havia estelades, la majoria les han retirat, alguns el que han fet, no?, com aquell de baix, que de veritat és que no sé quin municipi és, però és pintar una superestelada, no es veu gaire, però el que fan és un supermural d'estelada, com diguent, bueno, no la tinc, però està aquí, no? Hi ha gent que intenta fer això. I després tinc, he portat un també d'aquests curiosos, que és el cas d'un municipi d'allí de la demarcació de Lleida, que ens arriba el requeriment dient que traguem l'estelada d'un edifici municipal, i quan parlo amb l'alcalde resulta que no està a la façana, sinó que és una estelada que està en un panell metàl·lic enorme, clavat amb uns pals, davant de la façana. Llavors els hi feia unes fotos de costat, on es veu que hi ha un metre de separació entre el panell i la façana, i llavors enviem una resposta, diem que no estem incomplint, donat que això no està a l'edifici municipal. Això està en un panell, i aquest panell no... I bueno, amb aquest, en principi, no l'han citat a declarar mai més. I ja per anar acabant, però exemples fora del tema del procés, no? Intentant recordar, aquí no es veu res perquè és una lletra de formiga, però tenim l'Arnau, si no ens ho pot explicar també, que és el tema de la consulta a l'àrea de Sant Celoni. Si recordeu, les àrees eren aquelles àrees residencials estratègiques que es van crear per part del tripartit de la Generalitat. En el moment en què el sector del Totxo se'n va avall, pues se creen aquelles superàrees amb no sé quants mil habitatges, moltes de les quals no s'han arribat a fer. Bueno, i en el cas de Sant Celoni teníeu, doncs, el Can Riera de l'Aigua, es diu, no?, una zona protegida i tal, i se tira endavant una consulta popular desautoritzada, denegada l'autorització per part del Consell de Ministres, perquè s'ha de demanar. Es demana, es denega, però l'Ajuntament la fa igual. Sí, la fa abans, però quan li arriba, diguem que es denega, diguem que segueix, que no s'espera, no? Llavors hi hauria una infracció de la norma, hi hauria una desobediència. També tenim el tema de la bandera LGTBI a Lleida, i també us ho podria explicar el Pau, jo aquí vaig passant. No es veu res, però veieu la bandera multicolor que està penjada a dalt de tot, aquells caparrons són els dos regidors de la Crida per Lleida CUP penjant la bandera contra l'ordre expressa d'alcaldia que la bandera no es penjarà, perquè, bueno, seria molt llarg d'explicar, però ja sabeu que l'Àngel Ros és un senyor ultracatòlic que portem anys demanant-li que posi pel 28J la bandera multicolor, no la vol posar, i llavors el primer ple d'investidura, no?, vostre, el que es fa és el ple d'investidura, se treu, se li entrega davant de tothom i se li diu que la posi perquè és el juny, va ser el juny el ple d'investidura, i no la va posar, ni així. I llavors pues, se fa una acció desobedient que és posar-la. No? Això també seria un cas de desobediència d'uns càrrecs electes, hi haurien tots els elements que dèiem d'infracció de la llei, bla, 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 i un mandat superior que seria, no?, la igualtat de drets, tal, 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 però estaríem en un altre cas que no seria tema nacional. Bé, per acabar, us volia posar la resposta de l'Estat. Aquestes xifres són orientatives perquè hi ha diferents fonts, hi ha una pàgina web de l'AMI que s'ha quedat desfasada, i jo he intentat sumar les noves i no sé si quadre gaire, però serà aproximat. La idea aproximada és que tenim 620 processos oberts contra el municipalisme, 329 més 281. Vol dir que en via contenciosa administrativa són 329, perquè tenim 116 de banderes, 106 de la moció de sobirania fiscal, 58 de la quota de l'AMI, jo crec que aquest número s'ha quedat desfasat i són molts més, 47 de la moció de territori català lliure i sobirà, un per cedir un local a l'AMI, un per contractar els trens a l'11 de setembre, i després 8 denúncies penals, de les quals 4 primeres se van arxivar, però aquesta reobertura, una altra vegada, els 280 municipis més el càrrec electe del Joan Coma. Per tant, és a dir, la destinació de recursos que hi ha aquí és brutal. És brutal. I la veritat és que
està molt clara la intencionalitat política, no?, que hi ha aquí darrere. I bueno, i com a última d'això, doncs dir, nosaltres davant d'això, la nostra eina, més enllà de tot el tema jurídic que puguem parlar, doncs clarament, no?, la solidaritat. I no sé, jo fins aquí, i si voleu ara, doncs discutim coses concretes, i si voleu veure documentació concreta, doncs també n'he portat. Això des de l'estelada de delicte electoral, si es penja des de, pel nostre cas, si es penja des del despatx dels grups polítics, també afecta o només ha de ser del màster de l'Ajuntament? I si es penja, qui l'ha de despenjar? Qui pilla i qui ha de cridar a que la despengem? Hi ha assessorament jurídic particular. No, en sèrio. Si nosaltres pengem-la, o sigui, què? A veure, està clar que tu, és a dir, en el moment en què tu la penjaries, estaries fent l'acció desobedient, no?, tipus com la bandera LGTBI, l'estaries posant tu. I se't podria imputar a tu, càrrec electe, que estàs cometent un delicte electoral en un moment donat. Ara bé, el fet de posar-la, no?, si no se sap com, pum, ha aparegut. Llavors ja el treure-la o no treure-la incorreria l'alcalde i no el grup polític. Sí, perquè ell té una façana municipal i és igual, la finestra que hi ha darrere o que no hi ha, té una façana, té una bandera i si és una seu electoral en aquell moment no la pot tenir. Per tant, podria ser que acabessin havent dos investigacions. Jo estic d'acord. Amb aquest tema l'altre dia ens ho plantejàvem i tota acció sancionadora, tant administrativa com penal, es regeix pel principi de personalitat, s'ha d'imputar a una persona concreta. Si no es pot arribar a demostrar qui ha sigut l'Ajuntament, no és una persona. Al final, l'altre dia ho debatíem i consideràvem que acabaria sent l'alcalde el qui rebria. Si es pot demostrar que és una altra persona física, diferent, i es pot derivar totes les accions cap a aquella persona, però si no, en cas que quedés difuminat, jo crec que acabaria rebent l'alcalde. La Montse Verda, no? Està fet ja com suar la vida, paio. Jo voldria preguntar si sabeu, o si no, que t'ho imaginis, diguéssim, casos de desobediència en tot el, més el que explicava l'Àlex abans, diguem-ho així, en tot el que té a veure, si n'hi ha algun, si no n'hi ha algun, si hi ha, jo conec personalment, però diria que està agafat amb el, no sé si ho vaig parlar amb l'Àlex l'altre dia, diria que està agafat amb alguna part jurídica també, que no és ben bé desobediència a una llei, per exemple, el cas de Montornès del Vallès, que anaven contractant a Mansalva gent mentre no es podia contractar ningú, i diria que ho feien tot justificant-ho per la via de l'urgència, per tant, i ells no han fet bandera de res en cap moment, però sí que era molt a saco i crec que l'Estat no ha anat contra d'ells, però si coneixeu alguns altres casos d'aquests, o si no, que intentis imaginar-te hipotèticament els límits, i etcètera, etcètera, més enllà de que entenc, no ho sé exactament, que en molts d'aquests casos segurament la llei deu preveure que l'Estat et pot tancar l'aixeta i ja està, no? Per exemple, si incompleixes límits de dèficit i coses d'aquestes, però bueno, no sé, si vols fer una mica d'exercici de... Bueno, això contestarem els dos perquè és la teva part, però estarem d'acord, suposo. El tema que dins de contractació de personal és públic i manifest, jo crec, bueno, a un munt de municipis que estan contractant personal, diguem, temporal, que no és temporal. Això està a l'ordre del dia. Ara, això ho podem considerar desobediència política? Pues és una infracció, jo penso que és una infracció de normativa, no? Que és veritat que té una justificació perquè realment, no?, estem molt agredits en la nostra autonomia, tot el que vulguis, sí, però no, jo potser no ho posaria al mateix sac, no ho sé. Sí que hi ha la infracció, per necessitat, Tampoc crec que és una infracció que és veritat que és per necessitat. I en aquest cas... passaria el que us comentava abans de l'Àlex, el xoc amb la legislació laboral. Clar, per molt que tu diguis que no pots contractar gent, si tu l'has estat contractant i passa suficient temps i aquella persona la intentes llavors fer fora perquè t'estan dient, no?, des de Montoro, aquest senyor no el pots tenir, doncs aquell senyor te posarà en judici per acomiadament i el jutge, per frau de llei, la conseqüència d'una contractació fraudulenta és un contracte indefinit, és un caràcter indefinit de la contractació. No consolidarà el lloc de treball, no? Quan se morirà amb ell, diguem, quan ell plegui ja tornarà a desaparèixer, però de moment estarà allí.
Per tant, sí que és allò fet a la llei, fet a la trampa, no sé si jo n'hi diria desobediència, bueno, en certa manera sí que no deixa de ser-ho, però és una infracció normativa i se'n cometen com aquestes unes quantes. Sí. Hi ha un tema que és el que també us deia, que hi ha tot el règim d'excepcions. A Espanya hi ha molts ajuntaments del PP i totes aquestes normes, totes aquestes mesures que us explicava jo abans preveuen algunes excepcions difícils d'aplicar, molt genèriques, inseguretat jurídica. Precisament amb el cas del personal passa això. Si hi ha una necessitat urgent, inaplaçable, no sé com ho diu l'article, i és un sector prioritari per l'Ajuntament, pot incorporar personal temporal. Clar, jo no sé si aquest cas que planteges, Arnau, es va fer així o no, però en tot cas la llei preveu aquestes excepcions. Si directament s'incompleix perquè diguem-li desobediència política o no, quan es produeix una il·legalitat en un ajuntament, en una administració local o en l'administració en general, no és una infracció penal, és una infracció administrativa, però pot tenir una derivada penal també. Vull dir que l'Estat ja té les eines per tenir tothom ben lligat. Si hi ha un informe desfavorable del secretari o un informe desfavorable de l'interventor, aquest acte de desobediència o aquesta infracció es pot convertir en un delicte penal directament. T'exposes a que se't pelin d'aquesta manera. Llavors, clar, nosaltres des de la vessant més jurídica sempre hem recomanat tirar per les excepcions. No sé si a nivell polític llavors potser convé a vegades incomplir la norma, no? O fer aquest acte de desobediència, però a nivell jurídic és millor tirar per les excepcions que deixen les normes en aquests casos. Que eren obligatoris. Entenc que la llei deu preveure, per exemple, que si tu, és a dir, tu els plans d'ajust has de passar la informació, havies de passar cada trimestre tota una sèrie, no?, d'execució del pressupost. Jo no conec cap cas, si vosaltres coneixeu, jo no conec cap cas de ningú que n'hagi fet un ús polític de dir no, doncs no passo l'informe perquè l'Estat no n'ha de fer res de la... No hi ha cap... Però políticament suposo que hagués sortit i ho haguéssim sabut. Clar, és que és el que et dic, jo crec que t'exposes massa a que et puguin empurar penalment, perquè no hi ha cap, o molt pocs funcionaris s'arriscaran a no fer informe desfavorable. Que el secretari i l'interventor li diran a l'alcalde, vostè ha de fer això i li deixo per escrit. Si l'alcalde no ho fa, està cometent un delicte llavors. Passes d'una infracció administrativa a un delicte i t'exposes a que qualsevol que passi per allà se't pugui carregar, penalment a més. Llavors no hi ha molts casos. L'altra qüestió també és que jo sempre he pensat que són mesures de cara a la galeria. Si hi ha un moment d'una crisi brutal on el Rajoy li diu a la Merkel aquí tranquil·la que no es gastarà res, i llavors jo no, l'Estat tampoc està allò pressionant molt amb això. Jo crec que deixa fer. No estan així com els advocats de l'Estat estan molt preocupats amb qualsevol tema, amb el procés, i te'ls envien i t'impugnen, amb aquests temes, bueno, hi ha un cert... deixa fer. Sí, deixa'm fer de moment. Jo sempre he pensat que són mesures més de cara a la galeria. Ara, clar, si s'incompleixen, pot tenir aquesta derivada penal. Llavors, una mica, cadascú ha de decidir el que cregui. I en el cas contrari, per exemple, tens un ajuntament que té molt de vacants de benestar social, per exemple, que no es cobreixen, en canvi es cobreixen altres vacants. Es pot fer alguna cosa? Es pot dir alguna cosa? No. No? Clar, aquí sí que l'excepció per incorporar personal temporal et marca que hi ha d'haver una necessitat urgent. Això és un concepte jurídic indeterminat. Sí, però no és que és contractació de personal, és una vacant. Hi ha un lloc de feina que no s'ha cobert. Què passa en aquest cas? Clar, i no. Clar, al secretari li interessa més cobrir altres vacants i no pas les de benestar social. Clar, abans, si tenies una oferta pública o una relació de llocs de treball i tenies vacants, els sindicats molts cops posaven contenciosos per obligar a cobrir aquell lloc de feina. Ara tenen l'excusa legal perfecta per no fer-ho. Però si en la relació de llocs de treball de l'Ajuntament hi és aquesta vacant... Pues el dia que s'aixequi aquesta prohibició que va entrar en vigor el 2011 i que les lleis de pressupostos generals han vingut recollint, el dia que l'Estat l'aixequi, podràs obligar. Si no, ara no és... pots. Ara és l'Ajuntament que digui, de totes aquestes vacants que tinc, o aplico la taxa de reposició, que és inaplicable en ajuntaments petits, o tinc una necessitat urgent, jo tinc aquesta necessitat, ho justifico realment, i llavors faig aquesta contractació que només pot ser temporal.
amb els problemes que planteja, que això se t'acabarà convertint en una relació laboral indefinida encoberta. Ha de ser temporal, aunque estigui la relació, aunque estigui la relació de llocs de treball sense cobrir, perquè és vacances. Ara l'única manera d'entrar a una administració permanentment és amb la taxa de reposició, que va començar amb el 10% per jubilació, perquè s'ha mort, perquè... S'ha jubilat i és de cos de seguretat i s'ha de... Però fixa't que els cossos de seguretat va començar amb el 10%, amb la qual cosa en un ajuntament de... no sé, d'un agutzil, per arribar al 10% no arribaràs mai. I ara està al 50%. Clar, n'hauries de tenir dos. Ara la taxa l'han pujat de reposició al 50%. Vull dir que està limitat. És l'única manera d'entrar amb caràcter fix. I, bueno, no sé si voleu parlar més de desobediència, però nosaltres tenim un cas al nostre municipi que el 2009 el ple de l'Ajuntament va aprovar una valoració de llocs de treball. Ja feu el micro, el desembre del 2000, no és ben bé de desobediència, però és de l'Arsal i de lleis de l'administració local. El desembre del 2009 es va aprovar una relació de llocs de treball, una valoració de llocs de treball per ple, però en el mateix ple el secretari envia un informe negatiu d'això, amb la qual cosa del 2009 fins al 2016 estem discutint el tema. Perquè clar, els funcionaris de l'Ajuntament van presentar una al·legació, bueno, estem pendent del judici i bueno, portem del 2009 fins ara amb això que bueno, hi ha una baralla interna entre tots els treballadors de l'Ajuntament per aquest tema. Què s'ha de fer en aquests casos? O sigui, és legal el que va fer el secretari? L'Ajuntament està lligat de mans, no pot fer res? O hi ha la possibilitat de trencar aquesta dinàmica de no fer res? O... És molt concret el cas, ja ho sé que és molt concret i potser no seria motiu després d'un dia parlar. Però és que és curiós, no? Perquè no acabem mai de netejar aquest tema i tenim els quatre apartats de treballadors de l'Ajuntament que estan tots enfrontats entre ells. Les treballadores de la llar d'infants, la policia local, els funcionaris dins de l'Ajuntament, la brigada, estan tots quatre col·lectius que estan enfrontats i no arriben mai a poder, perquè clar, la valoració de llocs de treball donava més valoració a segons quins col·lectius i doncs els altres col·lectius es van sentir afectats i... Jo per l'experiència que et puc parlar, la valoració de llocs de treball sempre genera folla, sí, sí, és una cosa que és consubstancial a la naturalesa humana. Llavors, són problemàtiques perquè els col·lectius s'enfronten entre ells. Però clar, tu per fixar una política retributiva, una política de carrera, has de tenir una valoració. Si el secretari va fer informe desfavorable, clar, jo no sé per què ho va fer, s'hauria de mirar. En principi una valoració de llocs de treball es pot fer i és un instrument que està bé perquè tu analitzes el lloc, les necessitats que té i li fixes unes retribucions en funció de si algú fa no sé, nocturnitat, perillositat, el que sigui. Exacte. I bueno, si a vegades els col·lectius s'enfronten... El tema era que el caporal de la policia local tenia més punts que el secretari, per exemple. Bueno, és un atac d'acuerdos. No li va agradar el secretari, per exemple. Sí. No? Un dels dos exemples era aquest i l'altre el tècnic d'administració general, que tampoc tenia més puntuació la policia local. I doncs no... va fer un informe negatiu que es va presentar al mateix ple i que va provocar tot un... Bueno, que portem 7 anys discutint. Bueno, nosaltres no hi érem en aquell moment, la CUP no hi era a l'Ajuntament, vam entrar el 2011 i doncs, esclar, te trobes tot aquest merder, no? I... Doncs, bueno, clar, jo penso que no sabem per on sortir. Clar, els informes del secretari són perillosos per el que et deia, perquè pot derivar en un delicte penal de prevaricació. Però hi ha molts secretaris també, en ocasions, fan informes perquè... d'una qüestió que no està clara. La llei en aquests casos sempre aconsello passa del secretari, perquè si no és un tema que és una il·legalitat manifesta, no serà mai prevaricació i per tant és l'opinió d'aquest senyor. M'explico, però bueno, aquests casos de personal són molt complexos. Nosaltres, el cas del nostre secretari porta 30 anys.
Jo volia comentar que crec que ens fan més desobediència els funcionaris a nosaltres quan estem governant que la inversa, no? Perquè hi ha unes, es donen unes consignes polítiques, no? Que tenen marge legal per tirar-se endavant i els funcionaris i els propis secretaris ens fan desobediència. És a dir, que ens hauríem de plantejar això també, no? Vull dir, això en termes més de funcionament. Llavors, jo crec que tots els casos que plantejaves, i em sap greu si us deixo sense feina els advocats, però no són de desobediència, perquè en realitat és com si el Mas planteja el 9N, va a declarar i diu que ell no en sap res. Això no és desobediència, no? Això és una argúcia legal per acabar no justificant fins les últimes conseqüències un fet desobedient, que jo crec que això és el que li dona el... És a dir, si anem a desobeir, anem a desobeir. No ficarem una planxa separada un metre de l'Ajuntament o no posarem 20 banderetes i no anirem a recórrer legalment. I jo crec que aquí estarà el clic de la desobediència, no? Que és dir, no, no, sigui per penjar una bandera, sigui per un acte concret o un altre, doncs no, no, anem a fer això i no anem a jugar, llavors us deixarem sense feina, no? Però jo crec que aquí estaria una mica el quid, no? de la desobediència en termes més de... No, no dic quants ajuntaments, jo el que dic és que això seria la desobediència, la resta de coses són argúcies legals, igual que et baralles amb l'Estat per tenir un funcionari de més o un de menys, o per poder aplicar tal tema, o per poder modificar el ROM, o perquè no sé què... En realitat és un conflicte legal, no és una desobediència si al final hi ha una sentència en contra i l'acceptes. És la meva opinió, eh? No? I llavors, per l'altra part, pues, jo crec que tot s'empara en aspectes legals per donar seguretat jurídica al secretari i als funcionaris perquè puguin tirar endavant mesures. No? Pues aquí vam començar a sancionar les elèctriques en base a la llei de consum i al principi de que s'ha d'advertir famílies vulnerables, tal. El tema de les municipalitzacions, doncs busques informes jurídics, no? Però en cap cas estàs desobeint, no? Simplement estàs buscant un matís legal que et permeti donar seguretat jurídica a un funcionari perquè et firmi un document perquè pugui anar endavant, no? I per tant jo crec que la desobediència s'hauria centrar en el que són els càrrecs polítics, els càrrecs electes i les seves responsabilitats polítiques electes directes, no? Que són molt simbòliques, són molt simbòliques, i aquest és l'element de lluita. I la pressió més enllà en el tema concret pel que estàs desobeint és en la significació política de les conseqüències que això té per les persones que desobeeixen, no? Al final estàs fent un xantatge a la teva gent o a la gent que es defensa aquella idea, perquè hi ha gent o els seus representants que estan pillant, que poden anar a la presó o que poden ser sancionats o que poden ser inhabilitats, i amb això estàs forçant la mobilització social. I jo crec que així és com ho hauríem d'enfocar i entendre, no? I la resta seria més uns conflictes jurídics, no? que anem dirimint amb els tribunals, doncs perquè ens ve de gust penjar l'estelada o treure la bandera espanyola o posar la foto del rei més petita o sancionar els pisos buits, no? I ja per acabar, el que estem fent bastant a Sabadell o estem explorant és el tema d'agafar-nos a el que és l'autonomia local dels municipis. Doncs ara estan plantejant si era una opció aprovar el reglament 24/2015, que seria un reglament local, que exactament seria la transcripció de la llei 24/2015 perquè està prohibida pel... Val? I emparant-nos en el principi d'autonomia local. Però tot, no? Al final, des del principi jo teòricament dius anem a desobeir, però al final tot el que estàs fent és buscar mecanismes, escletxes, argúcies, elements que facin que el funcionari o la funcionària de torn et firmin aquell document per poder tirar endavant allò que vols fer, perquè si no ni pots destinar diners, ni pots destinar recursos, ni va endavant, no? No, dic, jo per això dic, potser l'ordre hauria de ser al revés, perquè precisament, no, jo dic del PowerPoint aquest que portava, perquè una cosa és evidentment explicar, diguem, les diferents respostes que hi ha hagut, i l'altra és que jo per això volia aquesta cosa de repetir que hi ha quatre elements a la desobediència i si no, no ho és, no? Perquè precisament per el que deies tu, de dir a mi, clar, jo com a advocada assessoro a tothom amb límits, però vull dir, totes les opcions, no? Però això no vol dir que les considera desobediència, per això jo deia, clar, si no hi ha la infracció de la norma i no hi ha l'obediència a un mandat superior, no estàs fent una desobediència. Per tant, el senyor que està complint, encara que ho faci de maneres, no, tan exòtiques com pugui haver, està complint o està obeint amb una altra... No? Però vull dir que potser no me n'he sortit, però he intentat, diguem, no? de dir si no hi ha aquests quatre elements, no és desobediència, és una altra cosa. Però bueno, sí que sàpigues la gent el ventall, no, de respostes que s'havien donat.
O sigui, jo estic d'acord amb tu, totalment. No, que jo crec que el debat sobre la desobediència, bueno, no sé si l'hem tingut dins la CUP o si s'ha tingut en algun espai i jo no hi he participat, però sí que és una cosa que he trobat a faltar. I més, o sigui, no tant en relació a això, sinó amb la suspensió de les lleis per part del Constitucional. No? Perquè en el cas de la 24-2015, que jo hi he participat bastant amb el tema d'habitatge, sí que vam sortir dient, no?, desobediència. I llavors hi havia com l'opció, es torna a aprovar pel Parlament tal qual, no?, però deien, això també es parlo de la reforma de la llei del Tribunal Constitucional, deien en dos dies, no sé si podeu explicar una mica millor això, però és frau de llei i en dos dies aquesta llei, o sigui, no cal ni que el govern, ni que passi pel govern, perquè el Constitucional directament. I llavors, si aquesta opció no és vàlida o duraria dos dies, continuem aplicant, no?, i fent desobediència. Llavors també jo trobo a faltar el debat aquest de vale, i com ho fem? Perquè quan entra l'obligació a tercers o quan tu has d'obligar a una entitat financera o ha de passar per jutjats, ells no faran desobediència, no? Llavors, quin marge tenim des dels municipis per poder aplicar efectivament normes que han estat suspeses? I com fer aquesta desobediència, no? Anar més enllà del discurs i dir, bueno, doncs si volem fer desobediència, però tinguem el debat de com, no? Com de la pràctica, què és el que hem de fer? Perquè si no, no? I queda una mica de... No sé si pots explicar això del reglament que heu fet o no sé si amb altres lleis, no? com potser hi ha casos en què és més fàcil seguir l'aplicant perquè no ha de passar per tercers i és una cosa que des dels municipis es pot fer, però si no és complicat. Sí, bàsicament ens hem agafat altres textos legals. O sigui, el tema de sanció a talls de subministrament, doncs lleis de consum, tema de sanció a pisos buits, hi ha lleis anteriors, no és desobediència, òbviament. El tema d'aplicar aquest reglament local s'està estudiant, s'està treballant, i ho estan estudiant i treballant els tècnics i tècniques, vull dir que a veure quan s'hi avenen, però això ja passaria per una firma funcionarial. I clar, tota la part de negociar amb entitats financeres, nosaltres hi hem posat dos convenis sobre la taula, un de lloguer social i un de cessió de pisos buits, i negociem amb la pressió política. Clar, el tema és que si tu controles la policia, que no és el cas dels Mossos, quan els hi ocupin una entitat bancària pots ordenar a la policia que no hi vagi o pots limitar-te a unes ordres judicials o pots... Una mica també és l'exemple del banc expropiat. Els Mossos fins a quin punt estan desobeint el jutge, anant a desallotjar o no? No? O quin és l'ordre judicial? Desallotjar i marxar. No estar allà dues setmanes protegint. No? És a dir, en realitat la desobediència té el límit que té en aquest sentit i és més pues, en quins elements legals et fixes i prioritzes, però no existeix l'element És difícil i més quan és una llei que no té reglaments d'aplicació, que s'han hagut d'inventar els municipis perquè no hi ha una voluntat de la Generalitat que es tiri endavant. Nosaltres hem hagut de demanar al Consell Comarcal un estudi compartit per com s'aplica l'article tal. No? I en quins... Perquè no hi ha voluntat política de desplegar aquesta llei. No? És una llei que es va aprovar per la força política de les entitats que tiren endavant, però la Generalitat no té voluntat de que s'apliqui. No? I la Generalitat està fent un fons per compensar les elèctriques o les companyies d'aigua quan hi hagi talls de subministrament, quan la llei diu que ho han d'assumir les elèctriques o les aigües, però la Generalitat ja té 10 milions d'euros per pagar-los-hi. És a dir, està desobeint la seva pròpia llei. No? I era això venia del pressupost de l'any anterior, no d'aquest. Per tant, clar, en tot el que intervenen funcionaris o paper d'administració, doncs quin és el paper que pot fer l'administració en desobeir respecte als desnonaments? Doncs posar l'alcalde encadenat a la porta de la casa que van a desallotjar i poc més, no? En aquest, o anar a punxar l'aigua d'una casa que li han tret, que vagi el regidor o regidora, però jo crec que els marges no són, o negar-se amb la policia municipal a intervenir... Bueno, no crec que fos la figura més aviat del flau, però sí de dir que no tens competències. Discutiries l'atribució de competències. Suposo que et dirien
si la competència per legislar no recau en el municipi... Ah, des del Parlament, clar, des del Parlament el que passa és que, com que ja el Tribunal Constitucional ja s'ha pronunciat, en el moment en què hi ha un recurs, en el moment en què el govern, no, activa el botó roig, hi ha suspensió automàtica. Vull dir, és que no és que hagin de, no, és que se suspèn automàticament. Vull dir que el recorregut és molt curt. No? Jo el que proposes tu, diguem, de passar als municipis, bueno, és el que deia, més desobediència com a tal, bueno, és anar obrint... escletxes, anar obrint camins alternatius i tot acabarà en un jutjat encara i seguirem tenint feina els advocats, però vull dir que tot això al final, no, dius, és com un peix que es mossega la cua, perquè dius, clar, l'atribució de competències qui la dicta, no? L'Estat, i el tribunal que es carregue la norma on tu tal, l'Estat, i llavors dius, bueno, és que potser la desobediència, no? Això només se trenca creant un estat nou amb un ordre jurídic, amb un ordenament jurídic nou, no? I que realment és, el que, és que no hi ha més, perquè tot el que més, clar, és anar posant parxes, no? I anar acció-reacció, i ara m'invento això, i ara l'altre ve allà, i semblen els germans Marx, no? Una mica vist des de fora, no? És una mica... Una cosa que t'està plantejant és quin grau d'autonomia vols que tingui l'Ajuntament, perquè tu, jo crec que ho has explicat molt bé, poc pots fer, i l'autonomia local... Jo us ho he intentat també exposar una mica al principi, no existeix. O sigui, està posada a la Constitució, a la Carta Europea de l'Autonomia Local, però a la pràctica, tu tens autonomia financera, tens l'autonomia política no existeix en l'àmbit local. Si tu no tens autonomia política, no tens autonomia, perquè és l'element clau de l'autonomia. Autonomia financera tampoc la tens, i organitzativa, bueno, doncs us ho he explicat una mica, la justa i necessària. Ja està cap al nom de Sabadell. Ja que veniu a casa, no? No, respecte a tot l'altre tema, sí que crec que faltaria un... És a dir, el que no em sembla que estem fent bé és que cada alcaldia de cada ajuntament de la CUP actuï una mica com pugui o com tingui capacitat en respondre a ser requeriments, no? Jo crec que això sí que no hauria de ser tan dispositiu, sinó que hauria de ser més... una actuació de conjunt, no? I amb un sentit de conjunt de per què ho fem, com... No, en defensa de no. La mínima estructura, que és minimíssima, que tenim, sí que com a comissió de juristes s'ha d'impulsar com a mínim una resposta a sí. Què fer davant dels requeriments del 9N. Com a mínim això. Jo no sé si més enllà d'això es pot fer alguna altra actuació de coordinació que jo desconec. Ho dic perquè nosaltres sí que tenim autonomia local, no? A diferència dels municipis, i sí que les CUP sempre hem anat cada una a la seva completa... Ara, no? Però vull dir que no, va bé, no vam tenir una consigna com a organització de dir, pues ara tots els municipis despengem tal, o ara tots, sinó mira, que ens despenjàvem uns i dèiem, bueno, va, traiem la foto del rei avui, no? Bueno, vull dir que això potser li treu força, no? També aquesta acció de desobediència, si és col·lectiva, i potser ens hauríem de treballar per intentar realment generar un efecte dominó, o un, no?, que realment pogués generar aquest caliu, perquè és complicat si ara el juny ho fa un, si el setembre ho fa l'altre, no? I això també jo crec que és una mancança que hem tingut, no? Jo crec que sobre el tema de la desobediència hi ha dues qüestions interessants, i una la plantejava la Irene i l'altra la deies tu al principi, que és el tema, vull dir, jo crec que en el fons tot és una qüestió, no sé quin punt d'aquest era, tot és una qüestió de legitimació social, perquè a nivell pràctic el no tenir cap mena de capacitat d'autonomia és una mica el que li passa també a la Generalitat. És a dir, jo sincerament, desenganyem-nos, tenim un problema de, no vull ser sonar així pedant, o, tenim un problema d'acumulació de forces, diguem-ho així, a nivell a escala local i a escala de Catalunya a l'hora d'exercir-la. Per què? I posaré un exemple provocador, diguem-ho així, amb el tema de la LOMCE, a la Generalitat el que pitjor està gestionant, diguéssim, Junts pel Sí, on hi ha el sector més xungo de Convergència, és ensenyament, val? Però igualment d'això tenim un problema, i vaig a posar un exemple imaginat, nosaltres podem dir, i ho poso com a element de debat, i crec que té a veure en relació al que deies tu la llei 24/2015 i té a veure amb el que deies tu de les dificultats, diguéssim, que generen alts funcionaris a l'escala local. El tema de desobeir la LOMCE
el dia que nosaltres diguem venga, desobeïm la LOMCE i l'endemà l'Estat té una instrucció de dir tots els funcionaris que decideixin desobeir la LOMCE l'endemà seran... Per tant, l'Estat té el poder de fer això, per entendre'ns, no sé quina discrecionalitat té. L'endemà tregui una instrucció i digui tots fora de la carrera funcionarial, igual el problema el tenim amb que no és el 70% de funcionaris que desobeix la LOMCE, sinó que és el 70% de funcionaris que desobeix el govern català que ha dit de desobeir la LOMCE. I per tant, aquest lloc, com que ja estem en el punt, i hem de començar a pensar en sèrio, que són tots aquests problemes, diguéssim, que t'afecten a nivell pràctic, no? Com bueno, totes aquestes petites contradiccions que tenim, que jo crec que només se solventen fent aquests grans processos d'acumulació de forces, que entenc que és una miqueta, no és el mateix, però que és una miqueta el que plantejava ella i una mica el bueno, lío que va haver-hi en relació a la desobediència de la llei 2415, de que hi havia gent que deia bueno, sí, desobeïm, però bueno, també volem un instrument per poder fer que els bancs acabin pagant i que... No? I aquesta combinació de tots aquests elements, aquesta complexitat, que no sé, jo crec que no ho hem fet mai en sèrio. I crec que sí que ha arribat el moment, perquè com que està arribant el moment de veritat, no? I està arribant el moment de fer-ho en sèrio, de dir, bueno, i què fem? No ho hem tractat mai, és veritat, no hem tractat mai què passa quan això que deia ell abans, no? Si el secretari, per entendre'ns, desobeix l'alcalde, que resulta que l'alcalde és teu, i, el secretari, i això està passant a Mansalva. I no només que, no només que desobeeixi, sinó que et faci, et posi la feina molt més difícil. Ara no sé exactament. Clar. Sí, sí, oh, els normalets també, sí. Que era una mica... Que era una mica, i ara parlant amb aquest tema, perquè també està sortint ara, diguéssim, el tema de la, que si la consulta al 9N i el referèndum aquest que vam aprovar a l'Assemblea Nacional i que per tant estic super a favor i tot plegat, però que és una mica el mateix, la mateixa qüestió. És veritat que el 9N, em vaig ficar en un altre tema, diguéssim, però que és sobre desobediència, el que estem plantejant de fer aquest referèndum unilateral, el que vol dir és fer un referèndum desobedient. I llavors, una de les hipotètiques diferències, no?, és que no serien voluntaris, per exemple, sinó que tu, diguéssim, obligaries a la gent, nosaltres també haurem de proposar com ho fem si ens trobem amb un 70% de gent que diu que no va a la mesa perquè l'Estat fa una instrucció amenaçant, saps? Ho haurem de fer, eh? I penso que estem en el moment, ho hem aprovat i veig certes contradiccions i certes problemàtiques, diguem-ho així, però em sembla correcte. Però que serà complicat igualment i hem de començar a afrontar tots aquests debats, diguéssim, de baixar tot això que estem parlant a l'àmbit retòric, per entendre'ns, de baixar-ho a terra. Sobre el tema de la desobediència, el Consell Polític de València parlàvem sobre fins a quin grau els nostres càrrecs electes estaven disposats a desobeir un requeriment judicial. I ahir ja van haver-hi diverses postures enfrontades. I es va dir que es tenia que estudiar personalment el cas de cada càrrec electe, si té família, si té càrrecs personals... Llavors, esclar, tot això està molt bé quan parlem en genèric, però quan afecta una persona sola, fins a quin grau aquesta persona, per una ideologia, està disposada a desobeir i arriscar anar a la presó, o a quedar inhabilitat, o a perdre un sou, o a perdre unes... Això també s'ha de tenir en compte. I penso que allà va quedar clar i hem de tenir un debat intern dintre de l'organització per aquest tema de la desobediència. O com obliguem als funcionaris o a les persones el dia que diem fem una rugui i no has d'anar a la taula o... Això és molt, tot molt teòric, molt maco i queda molt bé no penjar una bandera o penjar una estelada, però la veritat és quan aquest càrrec electe algun dia li diguin vingui vostè al jutjat i ell no vulgui anar. No sé, és només posar això sobre la taula. Jo crec que amb dues bandes, per una banda, tornant a la 24-2015, els nostres ajuntaments han desobeït la 24-2015 perquè no l'ha aplicat ningú. Ja hem tingut un any per aplicar-la i no l'ha aplicat ningú. És a dir,
que tenim molts temes legals que podríem estar aplicant i no estem aplicant. Després, quan l'han prohibit, tothom ha sortit a defensar-la, però llavors hem de ser autocrítiques perquè no, a la pràctica no l'hem aprovat, i sabem que tenim altres mecanismes, com el Codi de Consum pel tema de les prohibicions elèctriques, el TAL per als pisos buits, que està aprovat del 2007 al 2008, i no ho hem portat a la pràctica ningú, és a dir, que tenim moltes més mancances i prou feina per treure-hi tot el suc als temes legals abans de pensar en el tema de desobediència, tot i que és cada vegada més maco i ens queda millor i ens passa a tots, nosaltres els primers, que Déu-n'hi-do el desastre que portem i el retard, i intentar aplicar tot el que portàvem al programa. No? I per altra banda, pel que dieu vosaltres de la desobediència, jo crec que tenim uns recursos econòmics, tenim uns recursos jurídics, tenim uns recursos col·lectius i els hem de començar a preparar per això. I hem de poder garantir al funcionari o funcionària o a l'electe que desobeeixi que tindrà una caixa de resistència, que tindrà un suport econòmic, que tindrà un acompanyament, no? Una mica doncs, com jo ho veuria com una vaga, no? O com una vaga indefinida en una empresa, o com una acció més antirepressiva clàssica, i no? potser els paràmetres passen per aquí. No? I amb la RUI a mi em preocupa poc que no hi hagi prou gent per tirar-ho endavant a les meses, no? Perquè es fan allò els suplents, etc. I crec que és un tema que estem prou conscienciats socialment perquè hi hagi els suficients majares i les suficients majares per poder estar a les taules, si realment generem aquest efecte de seguretat, aquest efecte d'acompanyament, no? Aquest efecte de suport jurídic, i realment fem creure a la gent que va en sèrio i que si surt que sí, tot allò que no cobreixi l'Estat i tot aquell funcionari, per exemple, que hi és emparat per l'Estat, estarà emparat per la pròpia Generalitat. No?